Bona tarda. Comencem el ple ordinari corresponent al mes de setembre, però no abans de començar, abans de començar totes les punts de la sessió, sí que voldria abans recordar que seguim tenint presos i exiliats i exiliades i que, a més, avui, i vull recordar com faig sempre abans de començar un ple, fa 2 anys i 11 mesos que Jordi Sànchez i Jordi Cuixart estan empresonats, fa 2 anys i 10 mesos que Oriol Junqueras i Joaquim Fora estan a la presó, fa gairebé 2 anys i 7 mesos que Raül Romeva, Dolors Bassa, Josep Rull i Jordi Turull estan privats de llibertat i fa quasi 2 anys i mig que la presidenta del Parlament, la presidenta Forcadell, està a la presó. A la vegada també avui vull recordar i fer un recordatori també per a totes aquelles persones que han perdut familiars arreu de la pandèmia de la Covid, un cop hem passat el període d'estiu, i també mostrar el suport a tots els sectors que ens ajuden dia a dia també a combatre aquesta pandèmia. I a la vegada també avui, per últim, unes paraules de suport i d'ànims a tota la comunitat educativa que avui, després de 6 mesos, han tornat a l'escola, han tornat a l'institut i, per tant, desitjar-los un bon inici de curs i, sobretot, moltíssima salut i molt bona feina per a aquesta nova etapa que ens hem tots d'acostumar. Dit això, passaríem ja al primer punt de l'ordre del dia, que en aquest cas és la presa de possessió del regidor senyor Sergi Arnau i Castro, que demano que vingui aquí al costat. Sotmès únicament a la voluntat popular dels veïns i veïnes de Tortosa, em comprometo a treballar pel benestar, la igualtat, la independència social, la independència i la justícia social als Països Catalans. Per això acato per imperatiu legal i prometo guardar i fer guardar la normativa vigent. Benvingut. Bé, donem la benvinguda al regidor Sergi Arnau Castro i desitjar-te molts encerts en esta nova etapa que comences a l'Ajuntament representant els ciutadans i ciutadanes de Tortosa. Passem ja al següent punt de l'ordre del dia, en este cas, moció de presidència de revocació de la concessió de la medalla d'or de la ciutat de Tortosa a Joan Carles I, que també debatrem de forma conjunta amb el punt 11 de l'ordre del dia, que és la proposta del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Tortosa sí, acord municipal, per retirar els honors a Joan Carles I i reprovar l'actuació del govern espanyol en la seva fugida. En aquest sentit, l'Ajuntament de Tortosa va aprovar el 10 de juny de l'any 1996 l'atorgament de la medalla d'or de la ciutat per unanimitat a l'aleshores rei d'Espanya, Joan Carles I. Ho va fer, com dic, en unanimitat del ple d'aquell moment i abans de que el monarca visités diferents punts de la ciutat. Com saben, la medalla d'or de la ciutat és una de les màximes distincions que podem lliurar des de l'Ajuntament de Tortosa i les notícies que hem conegut fa que, en relació a l'actual rei emèrit, Joan Carles I, creiem que fa incompatible tindre aquest honor i seguir-lo tenint a nivell de la ciutat, tenint present quin ha estat la seva actuació. Tenim polèmiques referents a actuacions seues, com és el cas de suposats casos de tràfic d'influències, evasions de capital, actituds gens constructives que fa que entenguéssim que queda molt entredit el fet de tindre aquest honor, però a la vegada també la seva actitud vers la reivindicació del nostre país, de Catalunya, per decidir també la seva vinculació amb Espanya. I lluny del paper de que se li suposava de mediador, tots recordarem aquell trist paper que va tindre a la nit del 3 d'octubre del 2017, quan va oblidar el seu paper que hauria d'haver tingut qualsevol persona que ostenti un paper de mediador a nivell de l'Estat. Per tot plegat i com a alcaldessa vaig considerar, quan vaig conèixer la fugida de l'Estat del rei emèrit, que en aquell moment era el moment adequat per tal de poder proposar a tots els grups aquesta moció de presidència, una moció que al seu moment també va ser acordada com a moció de presidència, per tal de treure aquests honors i retirar la medalla d'or a Joan Carles I, perquè entenem que en cap cas mereix tindre aquest honor que otorga la ciutat de Tortosa. A la vegada, i ja continuant també, i també
per tal d'estalviar temps. Pel que fa a la moció del grup municipal d'Esquerra Republicana, en aquest sentit, dic que hem demanat com a grup al mateix portaveu i així se'ns ha acceptat de poder-ho fer, el fet de que dintre del primer punt de l'ordre del dia, dintre del primer punt, perdó, de la moció, hi ha una part que ens parla de nomenclàtor a nivell de la ciutat. Nosaltres entenem que això podem parlar prèviament a nivell de junta de portaveus i, per tant, considerem de poder treure la votació, aquest punt de la votació, i votar-lo de forma separada, aquesta part del punt, i, per tant, tota la resta sí que ho compartiríem. Compartim que, evidentment, es retiri la medalla d'or de la ciutat, tal com ja vaig presentar el seu moment com a alcaldessa, però a la vegada també reprovar el govern de l'Estat espanyol per la seva col·laboració necessària amb aquesta sortida del rei emèrit, exigir també al president Sánchez i a la vicepresidenta les explicacions necessàries per aclarir aquest rol del govern i instar també al govern de l'Estat, això ho explicarà també el portaveu d'Esquerra, quines són les mesures, però que s'investigui aquesta corrupció i que s'hi retiriguen tots els privilegis i, evidentment, refermar-nos amb el dret d'autodeterminació del nostre país. Per tant, agraeixo al portaveu d'Esquerra que se'ns hagi permès també poder treure això. Entenem que podem arribar a un consens amb tots els portaveus i parlar-ho també de forma conjunta i per tant, en aquest sentit, el que crec que és molt important avui és poder retirar aquesta medalla d'or de la ciutat de Tortosa. Al seu moment va comptar amb unanimitat de tots els grups. Avui no podrà ser possible, per tant, també ho lamento, però en tot cas sí que queda clar que hi ha una àmplia majoria que determinarà poder retirar aquesta medalla d'or de la ciutat a Joan Carles I. Té la paraula a partir d'aquí els diferents portaveus, tot i que primer tenim present que portem a terme aquest punt, aquesta moció de presidència i juntament amb una moció presentada per un grup municipal, té la paraula en primer lloc el portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana, el senyor Faura. Gràcies, alcaldessa. Companys, regidors, regidores. Bé, ja que comencem la intervenció de nou, ens permetem donar-li la benvinguda en nom del grup d'Esquerra Republicana al nou regidor representant de la CUP. Esperem tindre amb vostè molts punts de trobada, col·laborar i a la vegada esperem tindre el mateix nivell de debat polític que va estar molt instructiu i molt interessant del seu antecessor en el càrrec. Dit això, de la mateixa manera que ha fet la senyora alcaldessa, nosaltres també sempre comencem les intervencions expressant la nostra solidaritat amb les víctimes del procés, tant els que estan a la presó com els que estan a l'exili, com a tots aquells que per un procediment o altre són objectes de persecució judicial. Ara mateix el president Torra tindrà que anar a prestar declaració al Tribunal Suprem, els altres membres del govern al jutjat d'instrucció número 13 a Barcelona són objecte d'ampliació de les diligències, en fi, aquest assetjament a l'independentisme per part de la cúpula judicial que no para. No? Un record també a les víctimes del Covid, a les seves famílies i a totes aquelles persones que amb la seva dedicació ajuden a combatre aquesta pandèmia. I així mateix, també avui un suport especialment, un agraïment i una salutació especial als mestres i a les mestres i als xiquets i les xiquetes que avui han començat el col·le. Jo penso que si seguim els criteris que marquen els experts, tot ha d'anar bé i, per tant, esperem que sigui un curs ple de salut. Entrant ja amb el punt que ens ocupa, el punt que ens ocupa, que és la moció que va presentar Esquerra Republicana de la revocació de la concessió de la medalla d'or de la ciutat al rei emèrit Joan Carles I i altres aspectes complementaris. Certament, el govern municipal ha proposat la revocació de l'honor al monarca que es va concedir al ple del 10 de juny de 1996, consistent en la medalla d'or de la ciutat, precisament per la seva conducta. Des del grup municipal d'Esquerra Republicana de Tortosa, sí, presentem una moció que entenem que anirà una mica més enllà d'això. Per tant, demanem a tots vostès el vot favorable a la nostra moció. La conducta del rei Joan Carles, rei emèrit Joan Carles I, ha estat sense dubte del tot reprovable, que sense perjudici de les conductes que fa anys enrere ja va tenir i ho van obligar a abdicar, recordem-ho, s'ha pogut conèixer per la premsa estrangera tota una sèrie d'irregularitats en la manera d'amassar el seu patrimoni acumulat durant anys i anys. Aquestes irregularitats sembla que s'han produït d'una manera coneguda a l'estranger, silenciada per la premsa espanyola, fins que finalment s'han posat de relleu com a conseqüència de que la justícia suïssa ha començat les investigacions.
A més, tenim que destacar que es va iniciar aquesta reprovació a proposta d'una sèrie de grups, entre els quals estava Esquerra Republicana, de reprovació i d'investigació del rei emèrit Joan Carles I, i que per el vot de Vox, del Partit Popular i del PSOE, va impedir que prosperessin les dues propostes de comissió d'investigació, sota l'excusa de que la persona del rei emèrit era inviolable. Però el cert és que la pròpia Casa Real ha posat en valor, o com a mínim ha destacat, les irregularitats de l'exmonarca, i la premsa xifra en més de 100 milions de dòlars les comissions que ha rebut per intermediar en contractes de construcció i de venda d'armes. I que, a més, també es posa en valor per part de la premsa estrangera que té una fortuna personal fora d'Espanya de més de 2 milions d'euros. És 2.000 milions d'euros, perdó. És un escàndol en majúscules que, aprofitant la condició de cap d'estat i la seva presumpta inviolabilitat, hagi amassat aquesta fortuna d'una manera totalment opaca i, per tant, eludint el pagament dels impostos. Tan sols tenint en compte els 100 milions de dòlars en comissions, això hauria suposat per a un ingrés per al Tresor espanyol, per a la gent espanyola, de més de 50 milions d'euros si ho hagués declarat, com tothom que resideix a Espanya, al seu IRPF. Per fer una comparativa, perquè això dels 50 milions d'euros sona tan gran que és impossible de determinar quina dimensió té. Per fer una comparativa, per una situació pareguda, Messi, la gent espanyola, a Messi, li va reclamar vora 5 milions d'euros. És a dir, el monarca ha deixat d'ingressar 10 vegades més del que la gent espanyola li va reclamar a Messi. Tot això, tenint en compte, sense tindre en compte, vull dir, tots aquells altres delictes que el monarca o exmonarca ha pogut cometre per arribar a aquestes finalitats, no? Bé, en aquesta mateixa línia tenim, en xifres molt menors, també el cas Nos, és un gendre, va passar el mateix, va cometre una sèrie d'irregularitats fiscals que el van portar a la presó. El cert és que el rei, ex-rei Joan Carles I, ha fugit d'Espanya per a eludir l'activitat de la justícia suïssa. Sí, d'acord, passeu 5 minuts. Bé, doncs, per totes aquestes conductes demanem, i li vaig a la petició en concret, a més de que se li retiri la medalla d'or concedida, també que retiren totes aquelles consideracions a la família real, és a dir, que retiren el nom de la plaça Alfons XII a la que té avui en dia Tortosa i de la dels Jardins dels Prínceps, com ja hem demanat en altres ocasions. Tanmateix, també demanem totes aquelles altres consideracions, com és la reprovació del govern Sánchez i les explicacions pertinents, tal com detalladament els dic a la pròpia moció que han presentat i que, com tenim el temps exhaurit, no reproduiré. Per tot això, els demano el seu vot favorable en aquesta moció. Moltes gràcies per la seva paciència, senyora alcaldessa. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Arnau. Gràcies, senyora alcaldessa. Primer de tot, ens volem sumar al recordatori per a totes les famílies que estan patint la crisi de salut econòmica i social derivada de la Covid-19. I, per altra banda, també ens sumem a la reivindicació d'amnistia i alliberament immediat dels presos i les preses polítiques, el retorn de les exiliades i l'absolució de totes les persones encausades al llarg de les mobilitzacions dels últims anys. Dit això i entrant en el contingut de la moció, celebrem la celeritat i determinació de la moció de presidència per a la revocació de la medalla d'or de la ciutat a Joan Carles I. Demostren que quan volen les coses no són tan complicades com altres vegades ens volen fer creure i com quan acaben desestimant altres propostes dels grups de l'oposició que pareix que siguin impossibles de complir, però que com és el cas, si hi ha voluntat política és molt senzill de portar-les a terme. Estem parlant de la retirada d'una medalla que no s'hauria d'haver lliurat mai i recordem que va ser el govern municipal de Convergència, pel que ha comentat l'alcaldessa en el suport de tots els grups de l'oposició qui li va concedir. I tothom coneixia les pràctiques de Joan Carles I, tothom sabia qui no es feia de la monarquia, però la classe política catalana corria a fer-se fotos en ells i creiem que no calia esperar tant, però celebrem que ara se n'hagin adonat. Òbviament, ens satisfà molt més la moció que ha presentat Esquerra al respecte i celebrem que hagin arribat a un acord,
en gairebé tota, aprofundeix molt més en els motius i va més enllà pel que fa als acords i les accions que ha de prendre la ciutat de Tortosa per a seguir eliminant els símbols d'un règim encara molt present a la nostra ciutat. Però sí que li voldríem preguntar al senyor Faura si Esquerra ha consultat a la comissió per la retirada dels símbols per a presentar la proposta de del canvi de nom dels Jardins del Príncep per deferència, ja que entenem que és una proposta que sempre ha reivindicat la comissió per la retirada dels símbols. I seria hagués estat bé que se li hagués preguntat. La monarquia borbònica forma part del règim del 78, és hereva del franquisme. Forma part de l'atado i bien atado. El problema no és Joan Carles I o Felip VI, el problema és la institució. Una institució al capdamunt d'un entramat polític, jurídic i econòmic destinat a perpetuar unes estructures de poder per a que les elites continuen dominant l'Estat i les classes populars continuen sent súbdits d'una monarquia que s'ha mostrat caduca, corrupta i autoritària. Perquè quan han vist trontollar el seu règim, no els ha tremolat el pols per a sotmetre el poble per tal de mantenir els seus privilegis, tal com van poder viure el poble català la tardor de fa 3 anys. Tortosa s'ha manifestat àmpliament i obertament republicana en les mobilitzacions que s'han portat a terme els últims anys i per això des de la CUP demanem al govern municipal o com a mínim a una part del govern municipal que pot ser més sensible al respecte, que no espere els casos manifestos de corrupció per a portar a terme aquest tipus de mesures, que actua en aquesta línia i treballa per al trencament definitiu amb el règim del 78. Per tal d'avançar en aquesta direcció, hauríem de seguir en la retirada de tota la simbologia franquista de la ciutat, amb la mateixa determinació i celeritat en la que han presentat aquesta moció. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Regidors, regidores, bueno, primerament volem donar benvinguda al nou regidor Sergi Arnau Castro, que desitgem molta sort i molts encerts. Després mostrem el suport als sectors que ens ajuden a passar la pandèmia i el nostre suport també a totes les famílies dels afectats i als mateixos afectats perquè ho sigui el més lleuger possible. També és un dia avui que és el retorn al col·legi i a les escoles i donem el suport a tots els professors que tenen que estar fent i a tots els docents estan fent un esforç addicional per a poder garantir la nova entrada del curs en la seguretat que tots desitgem per als nostres fills. En referència a les dues mocions que portem ara, que debatim ara, al final a nosaltres ens sembla que això és una política de gestos, que és més típica del teatre que no de la política útil. El nostre vot, per tant, serà en contra. Ciutadans apostem per fer una política útil, que solucioni els problemes i les preocupacions dels ciutadans. Per això, en aquest mateix ple, portem dues mocions. Una, per a millorar la seguretat enfront del Covid, i l'altra per a millorar la neteja dels carrers, que són inquietuds i necessitats de la ciutadania. La veritat és que aquests últims dies molts ciutadans m'han estat dient això, no? Que els carrers estan molt bruts, que això és una cosa que s'ha de fer, que hi ha moltes cucaratxes. Doncs, bueno, és una cosa que això i realment importa a la ciutadania i nosaltres estem per la labor de que es porta a terme. Davant d'una crisi sanitària i social a nivell mundial, mirant aquest tipus d'emocions, baix del meu punt de vista, me sembla una falta d'empatia per als que estan patint totes les conseqüències de la pandèmia. I no sóc jo que el tinc d'aquest punt de vista, sinó ja les sentències 2088-2019 del Tribunal Suprem, de la sala contenciós número 4, i la sentència 2218-2019 del mateix Tribunal Suprem, diu que les mocions que es presenten als municipis han de tractar sobre competències municipals i, si no, no tenen cap prioritat. Per tant, vos animo a tots a proposar i fer coses útils per als tortosins i no fer brindis al sol. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor Roig. Gràcies, alcaldessa, regidores, regidors. Benvingut, senyor Sergi Arnau. Benvingut a este plenari. Esperem poder debatre amb vostè temes de política interessant. Com no, també solidaritzar-nos en el nostre grup, en els que han patit alguna malaltia o han perdut algun familiar, i reconèixer també aquí a tot el món de l'educació, de l'ensenyament i, a més, els serveis essencials que ens han ajudat a patir aquesta situació.
Estem debatent conjuntament dues mocions, una de presidència i una altra Esquerra Republicana, que tenen en comú el punt de retirar la medalla d'honor de la ciutat al rei emèrit. I la d'Esquerra Republicana inclou alguns punts de reprovació al govern d'Espanya, canvi de noms de carrers i plaques i tot un seguit de reclamacions que ara comentarem. Mira, senyor Faura, al nostre entendre no calia aquesta moció, perquè la moció de presidència complia en tenir els objectius. Perquè davant de les inquietants informacions, com aquí s'ha dit, del rei emèrit, era lògic que algun ens local pogués fer algun tipus de petició al respecte. I fins i tot algú, i podem estar-hi d'acord, no? Però al nostre entendre no calia anar per aquests derroteros i portar el debat cap a altres debats que entenem que aquí no els han de portar. Senyor Faura, enmig d'una situació com la que estem patint a Espanya, un tipus d'emergència sanitària, social i econòmica, no és adequat desviar el nostre treball objectius diaris i aturar l'aprovació i engegar processos per reconstruir el país plegats amb unitat d'acció i no en debats aliens com el que portem a la confrontació. Nosaltres entenem que aquesta moció porta a la confrontació. Hem de seguir treballant més enllà de les nostres decisions que tenim competència i, per tant, deixem per a altres ens el que puguem arribar a decidir. En aquest sentit, retirar la medalla de la ciutat durada l'any 96, com ho veia l'alcaldessa, tot per indicis apareguts i informacions, quan no hi ha cap procediment obert, no hi ha cap sentència ferma, podem arribar a compartir-ho. Però, mira, senyor Faura, llegiré unes frases que vostè no sé si recordarà, però algú del seu grup sí. I ho entenem que cal respectar encara que no hi ha cap sentència en fer sobre les acusacions que s'hi han fet. I, per tant, en aquest moment, prendre una decisió com aquesta suposa precipitar-se i no respectar la presumpció d'innocència. És per això que la nostra posició és d'abstenció. Li són aquestes paraules? Potser vostè no, però senyora Vinyes sí. Són les paraules que el seu grup, l'any 2016, va dir quan es van decidir treure reconeixements cap al senyor Jordi Pujol. En aquell moment no van comptar amb la presumpció d'innocència. Curiós, no? Però la seva moció encara va més enllà, no? I que busca el nostre entendre de la confrontació i, per tant, nosaltres entenem que cal treballar per tortosins i tortosines per sortir-nos d'aquesta triple crisi que ens afecta. Perquè si analitzem la seva moció i fa referència a treballar la senyora Vinya, com a portaveu del grup en aquell moment, va remetre en públic i en privat contra aquells grups i partits que demanaven mocions o canvi de noms i carrers. I això era així de vehement. Després allà també vaig dir, perquè en una moció, pim-pam, va canviar el nom de Joaquim Bau per la passada d'octubre. Sobta, curiós, que ara vostès facin allò que sempre han dit que no s'havia de fer, volem canviar el nom de la plaça Alfonso, com tenéssim a Tortosa, o bé els Jardins del Príncep. Però miren, en un punt vostè constata que la monarquia espanyola és el seu règim franquista. Senyor Faura, remeto a un article d'este cap de setmana del senyor Jordi Xargallo, en què diu, l'escriptor va fer molt amant, va encunyar durant la transició una precisa frase que diu, contra Franco vivim millor. Mira, l'independentisme ha anat molt més enllà. Quasi mig segle després de morir Franco, no saben si viu, o si en ell o sense ell. Ja s'ho ha cortada per tapar la decadència social i econòmica de Catalunya. Mira, vostè fa allò de que es vol la palla en l'ull d'altre i la viga en el propi, no? Nosaltres hem fet cap moció reprovant-li a vostè la mala gestió del Departament de Salut, d'Educació i Serveis Socials en la crisi del Covid? A què no? Perquè ens hem centrat en donar suport als dos governs allò quan estem a l'oposició i quan estem a l'oposició al govern treballem per als tortosins i tortosines. Clar, vostè demana, resulta que demana que el nostre president comparegui en la vicepresidenta per col·laborar en la fugida. Fugir són aquells que s'han anat dins del maletó d'un cotxe o s'han anat a Suïssa i en la convivència i en l'ajuda del govern de la Generalitat. Això és el que és fugir. Clar, vostès han de respondre a totes aquestes accions i resulta que aquí no passa res, no? Mira, només per acabar, no podem barrejar la forma de fer política al cap de l'Estat amb l'encaix en Catalunya dins l'Estat. Són qüestions totalment diferents. Nosaltres pensem que podem lligar les dues qüestions i fa impossible el debat que impedeixi trobar una resposta al conflicte de Catalunya. I així, d'aquesta manera, senyor Faura, no es tracta. No podem plantejar un debat monarquia sí o república no. El PSC va aprovar en el seu darrer congrés impulsar el debat per la Constitució d'una república federal democràtica. Però està clar que defensar una Espanya republicana no es contradiu amb el fet pràctic de fer política en el marc d'una monarquia constitucional parlamentària com l'actual, fruit d'un consens. Aquí molts diuen que no, que el règim del 78 que no toca, però últimament va ser un pacte constitucional. Què ens ha portat? Ens ha portat als anys més llargs dels últims dos segles de democràcia i llibertat a Espanya. És així. Per tant, el binomi democràcia parlamentària i monarquia constitucional, i acabo, alcaldessa, no és contradictori en la defensa d'un estat de dret, democràtic i social. Vivim en un estat democràtic i, per tant, en separació de poders. I és aquí on nosaltres ens volem acollir. Per tant,
Per tant, nosaltres votarem, ens abstindrem a la proposta de presidència i, com no, votarem en contra de la moció d'Esquerra Republicana. Gràcies, senyor Roig. Té la paraula el senyor Jordà. Senyor Jordà, no l'estem sentint. No sé si té ben connectat el micro. Sí, em senten ara? Ara sí. Sí. Pues, alcaldessa, regidors i regidores, des de Movem Tortosa també el que volíem dir en aquestes primeres paraules és donar-li la benvinguda al senyor Arnau de la CUP i desitjar-li tots els encerts, perquè estem convençuts que els seus encerts també seran encerts per a la nostra ciutat. També, evidentment, com sempre fem, solidaritzar-nos amb totes les víctimes del procés i, sobretot, també insistir en que hi hagi una sortida política i dialogada entre totes les parts que pensem que és el més bo per a Catalunya i per al conjunt del país. I també, com la resta de portaveus han dit, afegir-me en nom del grup de Movem Tortosa a solidaritzar-nos en totes les víctimes del Covid, totes les persones que ho estan patint i especialment al món sanitari, també avui al món educatiu, perquè, evidentment, iniciem, no?, una nova normalitat que a tots, d'una manera o d'una altra, ens està afectant. Dit això, i en relació a les mocions que presenten avui tant des de Presidència com des del grup d'Esquerra Republicana, des de Movem Tortosa votarem favorablement a les dues, perquè estem totalment a favor de que el que cal és reprovar la conducta del rei emèrit, que és evident, no?, a ulls de tota la ciutadania, que és més que denunciable des del punt de vista ètic per totes les actuacions que sembla ser que ha fet en el sentit, no?, de tindre. Sembla ser una fortuna opaca, moltes comissions també amb diferents dictadures de diferents països, tràfic d'influències sense declarar, i que això que ha sortit tant a la premsa estrangera com finalment a la premsa de l'Estat, pues ha fet, no?, que en el seu dia dimit abdiqués i que finalment acabés fugint de l'Estat, jo diria d'una manera totalment vergonyosa, que no es mereix, no?, cap país. Dit això, que compartim totalment les dues mocions, és evident, no?, que la primera és més escueta, simplement se li demana que se retire la medalla d'or de la nostra ciutat i, en canvi, la moció d'Esquerra Republicana és una moció més completa que parla de diferents punts, alguns dels quals ara hem sabut, no?, que s'han tret, com és el tema dels diferents noms i llocs de la ciutat, però també parla, no?, de la reprovació al president Sánchez i a la vicepresidenta Calvo, que és la que va portar les negociacions per a la fugida del rei emèrit, o també que se reactive la comissió d'investigació al Congrés dels Diputats per a que hi hagi transparència en relació a tot allò que fa la corona i que, evidentment, des de Movem Tortosa compartim, a l'igual, no?, la demanda de que se retornin tots els diners en cas que finalment sigui condemnat. Per tant, totalment a favor de les dues mocions. Volíem acabar fent també una reflexió en relació a tots aquests títols, no?, que el nostre Ajuntament ha coincidit a diferents persones durant aquests últims anys. Ho faig ara perquè després hi haurà una altra moció en relació a Jordi Pujol, però com ara tenim una mica més de temps, al ser dues mocions aprofito. I dir, no?, que des del nostre grup, per exemple, hem pogut comprovar que a hores d'ara el nostre Ajuntament encara, per exemple, té concedida la medalla d'or a José Antonio Serrano, que va ser l'últim governador civil del franquisme, una medalla que se li va donar l'any 1971. També hem comprovat que el nostre Ajuntament manté com a fills adoptius a tres persones, a Francisco Labaide, governador civil també de l'època franquista, que va ser membre de la Divisió Azul del 1950, títols que, per exemple, l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar o de Móra d'Ebre han tret durant aquests últims anys, i més així a nivell, ja diríem, una mica més encara polèmic o significatiu, també l'any 1928 i 1927 es va fer fills adoptius a Emilio Barrena, que era una persona fidel a la dictadura de Primo de Rivera, que després va ser representant de Franco en les negociacions amb Mussolini, i fins i tot el mateix Primo de Rivera,
l'any 1927, per la informació que tenim, se va fer filla adoptiva a la nostra ciutat. A partir d'aquí, la proposta, no, i la reflexió que volíem fer és que potser el que caldria és que aquest Ajuntament, d'una vegada per totes, creés una comissió de revisió d'honors i distincions, com a mínim de l'època contemporània, que s'han fet per part del nostre Ajuntament, on estéssim tots els grups municipals i els experts, on se pogués fer una revisió de tots aquests acords que s'han anat prenent. En segon lloc, que hi hagués també una revisió de tot el nomenclàtor de la nostra ciutat i, per tant, que es veiessin tots els noms històrics que tenen diferents carrers amb personatges qüestionats. I aquí, per exemple, vull recordar el marquès de Comilla. Se li ha acabat el temps, senyor Jordan. Molt bé, acabo ja l'última reflexió. O, per exemple, l'estudi del cost econòmic que podríem tindre per a retirar l'escut Borbó que hi ha a la pròpia façana de l'Ajuntament, que segurament va ser portat del Fortí d'Orleans. Per tant, són propostes en la línia d'acabar, no, en tota aquesta situació que pensem que s'haurien de fer per la salut democràtica de la nostra ciutat. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor Faura per cloure el debat. Gràcies, alcaldessa, per contestar una de les intervencions que han hagut. El senyor representant de la CUP, el senyor Sergi, em diu que sí, li hem consultat a la comissió de retirada dels símbols el fet de canviar el nom del Jardí dels Prínceps. Suposo que ja sap la contestació, però ens fa la pregunta. No l'hem consultat, però entenem que no és incompatible el que nosaltres demanem amb el que vol la comissió retirada dels símbols. Precisament coincidim, no? Per tant, no entenc que haguem trepitjat el camí o el territori de ningú, no? Després, dues qüestions. Un, el senyor Jordan, no sé si ho ha entès bé, no és que haguem retirat de la nostra moció els noms, el canviar els noms de la plaça d'Alfons i el Jordi dels Prínceps, és que votarem per separat, perquè és la... hi ha una primera part, que és la votació conjunta de la moció, i l'altra separada, que és la de canviar els noms a aquests punts de la ciutat. No? I després hi ha dos intervencions molt paregudes, una, diguem, més suau, que és la de Ciutadans, i una més agressiva, que és la del PSC. Senyor Bacar, a veure, és que no es tracta d'una política de gestos, home. Retirar la medalla de la medalla d'or de la ciutat a un senyor que ha defraudat només per IRPF, insisteixo, només per IRPF. No entro en la disbarat de delictes que ha tingut que cometre per arribar a aquest punt. Només per IRPF ha defraudat 50 milions d'euros. Home, retirar-li la medalla d'or de la ciutat penso que és el mínim que podem fer, i això és de competència municipal. I canviar el nom de la plaça d'Alfons o canviar el nom del Jordi del Príncep és de competència municipal. No és una política de gestos, és una política d'exercici, com a mínim, de posar en valor o senyalar amb el dit aquelles persones que són corruptes, que és el que es tracta de fer, i més avui en dia en què la classe política estem tan entredit. Senyor Roig, clar, a mi me sorprèn les seves contestacions perquè han parlat de salut, han parlat dels presos polítics, de si van marxar els presos polítics, ho diuen, van marxar com van poder, no va pagar res de la Generalitat, i els que no van poder marxar o no van voler estan a la presó. No té res que veure. El que ha fet el rei emèrit amb la mala sort que han tingut els independentistes per la seva lluita, més que noble, a diferència dels altres que han robat, la diferència és substancial. Però és que, a més, el que li vull posar en valor, senyor Rajone, és que estem parlant d'un senyor que ha robat la hisenda pública, i era un senyor que ens donava lliçons de moral, que menys que, com a mínim, abans de marxar, que deposita aquella quantitat d'hisenda que ha robat. I ha fugit en connivència del seu govern, del govern que representa el senyor Sánchez. Per això, la nostra moció, en connivència del govern que representa el senyor Sánchez. I en connivència d'aquest govern i en connivència de la Casa Real, el senyor, el rei emèrit, ha fugit d'Espanya per fugir precisament de l'actuació de la justícia suïssa. Per tant, insistim, és una moció adequada, és una moció pertinent, i la reprovació i la petició d'explicacions als membres del govern Sánchez entenem que és totalment adequada i necessària per esclarir els fets. I no ens parla, per últim, de la presumpció d'innocència. Aquella referència que vostè feia als nous companys que van estar... Sí, ja ha acabat el temps, senyor Faura. Un segon, senyoria, és que la presumpció d'innocència no és aplicable respecte al rei, que no ens deixen tractar-lo, no ens deixen investigar-lo per la mala interpretada inviolabilitat. Res més, gràcies. Gràcies pel de senyoria, senyor Faura. Per al·lusions, que vam ser un confós d'espai, deduir això. Per al·lusions, m'ha demanat la paraula el senyor Arnau.
Sí, gràcies. Només un petit aclariment. Nosaltres no mos manifestem en contra d'incorporar propostes d'entitats de la ciutat a les mocions. Només hem comentat, nosaltres ho fem, però per deferència entenem que està bé que qui ha impulsat les iniciatives doncs, puguen rebre, no?, la consulta de si mos pareix bé, no?, si els pareix bé que incorporem les seves propostes a les mocions. Simplement era això. Gràcies. Moltes gràcies. Per tant, queda aprovada la moció de presidència que revoca la concessió de la medalla d'or de la ciutat de Tortosa a Joan Carles I per 17 vots a favor, 3 abstencions i un vot en contra. I pel que fa a la moció que presenta el grup d'Esquerra Republicana, queda aprovada pràcticament a la seva totalitat per 17 vots a favor, excepte el que fa referència al nomenclàtor de la ciutat, que queda rebutjat per 11 vots en contra i la resta de vots a favor. Passaríem al següent punt de l'ordre del dia. Moció de la presidència per la suficiència financera dels ens locals, també en aquest cas subscrita pels grups municipals de Junts, Movem, Tortosa, Esquerra Republicana i Ciutadans. En aquest sentit, en l'apartat també de presidència, hem volgut portar una moció, en aquest cas impulsada per l'Associació Catalana de Municipis i per la Federació de Municipis de Catalunya, i que, com he dit, hem subscrit als grups municipals de Junts per Tortosa, Movem Tortosa, Esquerra Republicana i Ciutadans, pel que fa a la petició de suficiència financera dels ens locals. En aquest cas, hem reclamat poder utilitzar els nostres recursos, els recursos generats pels nostres estalvis i poder-los utilitzar principalment per a la reactivació econòmica, però també per a totes les necessitats que poguéssim tindre a nivell de ciutat i necessitats que puguen tindre els mateixos ciutadans de Tortosa. Des de l'inici de la pandèmia, jo mateixa com a alcaldessa, ho he dit en determinades i reiterades ocasions, principalment quan es va produir la liquidació de l'any 2019, de poder disposar del romanent de tresoreria i, per tant, tot allò que puguem i que hem generat a través de la nostra gestió, de poder-ho impulsar accions i disposar-ho per ajudar també en aquest cas i sobretot enguany més que mai, tenint en compte la situació de pandèmia que tenim, per a aquelles persones que estan patint conseqüències d'esta crisi provocada per aquesta pandèmia. Ho hem dit, com he dit en reiterades ocasions, però ho vam dir amb més motiu quan va sorgir el Real Decret Llei i l'acord de la Federació de Municipis a nivell d'Espanya, un decret que no va ser convalidat la setmana passada i que el que volia al seu moment era poder-se quedar als romanents dels ajuntaments. Això no va quedar convalidat la setmana passada al Congrés, però sí que continuava tenint sentit aquesta moció pel fet de que reclamava poder disposar d'estos romanents per al que nosaltres necessitéssim com a ciutat. Avui hem conegut també l'anunci del Govern de l'Estat d'un nou decret on es determinarà, sembla ser, la suspensió de la regla de la despesa i que es podrà utilitzar per a inversions financerament sostenibles, però hem volgut mantenir la moció perquè entenc que ens cal també tenir la lletra petita del text i, per tant, conèixer més a fons de què estem parlant i, a la vegada, també poder disposar dels nostres recursos per al que realment estem necessitant. I, en primer lloc, sembla ser que només serà possible poder disposar si no s'afecta a l'estabilitat pressupostària, per tant, no es podrà disposar en tots els casos del romanent i, a més, tampoc es contempla ni un fons per als ajuntaments que s'havia anunciat al seu moment ni tampoc el que fa referència al transport públic que també ha caigut, sembla ser, d'esta proposta. Per tant, tenim present i aplicant avui el principi de precaució, per tant, esperant a veure què diu el text, mantenim aquesta moció que presentem com a presidència i, per tant, també demanem de comptar amb el màxim vots a nivell de l'Ajuntament de Tortosa perquè entenem que és necessari que tots plegats puguem disposar i decidir quins són i on van adreçats els nostres recursos. Té la paraula ara el senyor Arnau. Perdó. Com estem parlant d'una moció presentada pels grups municipals, ho fem pels grups municipals als quals hem subscrit la moció. El senyor Arnau no l'ha subscrit perquè encara no s'havia incorporat com a regidor. Per tant, en primer lloc, té la paraula la senyora Rupérez en representació del grup Movem Tortosa. Bona tarda, regidor, regidora, senyora alcaldessa. Movem Tortosa presenta aquesta moció juntament amb la resta de grups del consistori, com hem dit, excepte del PSC i la CUP, perquè no podia haver pogut presentar-la. Es tracta d'una moció on demanem tant al govern de l'Estat com al de la Generalitat la millora del finançament dels ajuntaments.
És una moció, a més, consensuada per l'Associació Catalana de Municipis, on pràcticament tots els colors polítics estan representats, ja que és evident que ni l'Estat ni la Generalitat estan finançant de manera correcta els ajuntaments, que som l'administració més propera a la gent. Pel que fa a l'utilització dels romanents dels ajuntaments i a la proposta que ha fet el Ministeri d'Hisenda del Govern Central, com tots saben, el passat dijous 10 de setembre el Congrés dels Diputats no va convalidar el decret llei que la ministra Montero portava a aprovació. La llei d'estabilitat pressupostària, la famosa llei Montoro, aprovada fa uns anys pel PP i per Convergència i Unió, impedeix que els ajuntaments puguin fer servir de forma general els seus romanents de tresoreria. I actualment, davant la situació extraordinària que estem vivint de crisi social, econòmica i sanitària, és impensable no deixar que els consistoris puguin disposar dels seus romanents per allò que realment és necessari per fer front a la pandèmia del dia a dia. En el decret llei que va presentar la ministra Montero, inicialment s'establia un sistema que permetia que els consistoris accedissin a 5.000 milions dels seus propis superàvit a canvi de cedir a l'Estat la resta dels seus estalvis. És a dir, que els ajuntaments primer haurien de fer un préstec a l'Estat del total dels seus remanents i després l'Estat els donaria la quantitat de 5.000 milions a través d'un ingrés no financer. Aquesta proposta inicial es va modificar a última hora en extremis per la pressió de Podemos i Comuns, acordant que l'Estat transferís 3.000 milions d'euros als ajuntaments sense estar condicionats a la cessió dels estalvis i permetent així que els ajuntaments sense superàvit també poguessin beneficiar d'aquesta mesura. Però a pesar que amb aquesta modificació les condicions per als ajuntaments eren força més beneficioses que en la seva versió inicial, encara es quedaven curtes. I des de Movem Tortosa pensem que cal anar més enllà. De fet, avui mateix la ministra ha comunicat que preveu posar damunt de la taula un nou decret eliminant la regla de la despesa i flexibilitzar l'ús del superàvit. Mesures que veuríem bé, però que encara a hores d'ara no s'han materialitzat ni concretat i, per tant, que no podem convalidar. Per altra banda, hem de recordar, a més, que la moció també reclama que el Govern de la Generalitat actuï i no es quedi de braços creuats o amb bones paraules de cara als ajuntaments. Pensem que cal la creació d'un fons de cooperació municipal que permeti destinar les ajudes a inversió o despesa corrent, amb l'objectiu de reforçar l'autonomia local, dotant els consistoris d'una major liquiditat per a fer front a la crisi causada per la pandèmia i que compensen també els municipis de totes aquelles despeses que, sense tenir l'obligació de fer-les per ser competència de la Generalitat, s'han tirat endavant per a poder fer front a les situacions urgents i immediates en els darrers mesos. Per tant, des del Movem Tortosa, com a formació municipalista, pensem que cal mantenir la moció i continuar reclamant tant al Govern de l'Estat com al de la Generalitat que negociïn, que dialoguin amb els ajuntaments i que, sobretot, destinin els recursos que necessitem per a fer front a la pandèmia des de la proximitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Faure. Gràcies, senyora alcaldessa. No li direm la vènia, perquè ara ja no parlem de temes jurídics i, per tant, quan parlem de temes jurídics em transformo. Prego, disculpa, ja entenc que, en fi, ha sigut un lapsus involuntari. Certament, quan vam plantejar aquesta moció de manera conjunta, tenia tot el sentit del món. El govern Sánchez ens diu, si vols tindre diners, si vols tindre capital per a poder fer front a les despeses que t'ha generat el Covid o les que et puguen venir, m'has de donar els teus estalvis i jo te'ls prestaré i em pagaràs un interès. És a dir, el govern Sánchez ens agafa els diners, ens els deixa en forma de préstec i nosaltres paguem un interès. A mi, quan ho vaig llegir, senyor Roig, suposo que vostè no estarà d'acord, a mi em va semblar l'engany del rap d'aquest senyor, no sé en qui pensa que ho vas a tractar. Afortunadament, tots els partits polítics, gairebé tots els partits polítics, van veure exactament el mateix. I el decret llei de 27-2020, de 4 d'agost, no s'ha arribat a convalidar, afortunadament per a tots. Avui en dia, com les persones que m'han decidit amb el torn de la paraula i han dit que s'ha suspès l'aplicació de la regla de la despesa i, per tant, podríem aparentment disposar d'aquest romanent de tresoreria, aquesta moció pot ser perdria part del seu interès. No obstant, jo estic d'acord amb l'alcaldessa Tortosa, com la senyora Rupérez, en què cal continuar reivindicant, i Esquerra Republicana estarà al costat del govern municipal en tot allò que faci falta per a defensar els estalvis dels fortosins. Per tant, és el motiu que vam subscriure aquesta moció i, lògicament, hi donem suport i votarem per l'avant. Moltes gràcies, senyor Faura. Té la paraula el senyor Albacar.
Moltes gràcies, alcaldessa. Ciutadans vol un millor finançament per als ajuntaments per a poder fer polítiques útils a Tortosa. Per això subscrivim aquesta moció. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem ara als altres dos grups que no han pogut subscriure la moció o no ho han considerat pertinent. Té la paraula el senyor Arnau. Gràcies, senyora alcaldessa. Tal com comentava vostè i com hem manifestat públicament, no hem pogut subscriure la moció, però hi donem ple suport. Celebrem el posicionament de la majoria dels grups municipals, de l'Ajuntament, així com de l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya. L'Ajuntament de Tortosa, així com la resta d'ajuntaments del país, ha de poder fer ús del superàvit dels anys anteriors, així com dels romanents, per a poder fer front a, no tan sols guany, a les necessitats derivades de la crisi de la Covid-19, sinó a les necessitats en polítiques socials que es donen any rere any als nostres municipis. Des de la CUP instem els grups signants, entenent que es tracta d'un problema estructural, a treballar per tal de derogar. Entenem que no es tracta d'una competència municipal, però que s'ha de seguir treballant per a la derogació de l'article 135 de la Constitució del règim del 78, per tal de deixar de prioritzar el pagament del deute per sobre de les necessitats de les persones. A derogar la llei d'estabilitat pressupostària per posar fi a la limitació de la despesa dels ajuntaments i permetre que es gaste el superàvit en polítiques socials. I, finalment, a la derogació de la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, l'ARSAL, per a permetre als ajuntaments mobilitzar els romanents i superàvits municipals per a superar la retallada competencial que han significat i signifiquen aquestes legislacions. Per altra banda, volíem instar la desobediència en aquest punt i intentar articular d'una manera coordinada totes les forces polítiques independentistes i sobiranistes emparada pel govern autonòmic i els parlaments autonòmics dels països catalans. Instar la Generalitat de Catalunya a articular el suport necessari als ajuntaments per tal de poder superar l'article 135 de la Constitució. Entenem que en les mesures que s'han anunciat avui o la intenció de cedir part dels romanents quan es concretaran ja sabrem exactament quines són les mesures que pren el govern espanyol, però sí que cal recordar que aquestes mesures se prenen perquè el Congrés ha tombat el decret de romanents. I el Partit Socialista, que governa a Tortosa, quan va decidir no subscriure aquesta moció, no sabia, o en principi no sé si ho sabia o no, però no podia suposar que el Congrés ho tombaria. I cal que fem una reflexió i fem una crida al govern de Junts per Tortosa, o fem una crida a Junts per Tortosa perquè reflexione en qui està governant. Està governant en un partit que demostra que no vol el millor per Tortosa, sinó que acata les decisions que es prenen a Madrid per davant dels interessos de la ciutadania, que prioritza el centralisme al municipalisme. Un partit que no subscrivint la moció que es presenta avui... Senyor Arnau, se m'ha acabat el temps. Ah, perdó. Deu segons. Un partit que no subscriu la moció que es presenta avui estan atacant l'autonomia als municipis per tal d'afavorir el poder de l'Estat. En definitiva, un partit que prioritza les estratègies partidistes al benestar de la ciutat de Tortosa. Gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor Roig. Moltes gràcies, alcaldessa, regidores, regidors. Senyor Faura, que dolent que és el senyor Sánchez, no? Que dolent, que dolent. També tot culpa del senyor Sánchez. Mira, després de la votació al Congrés en què no va convalidar el decret i entenent que finalment Podemos va arribar a un acord dins el govern d'Espanya, Podemos, representat avui pel Movem Tortosa, havíem demanat a la Junta de Portaveus que retirés la moció o que s'eliminés el punt 1, 2 i 3, donat també que avui, com hem dit, l'alcaldessa ha sortit una nova ordre, una intenció de fer un decret per part del Ministeri d'Hisenda, que veurem
com s'acaba concretant, ja enteníem que podíem donar suport als altres punts de buscar un millor finançament per ajuntaments, de buscar un millor municipalisme, buscar un fons entre el govern d'Espanya i el govern de la Generalitat per als ajuntaments. No ha estat així, no hem pogut arribar a aquest acord i, per tant, entendran que nosaltres no donem suport en aquesta, en aquesta moció. Si analitzem, d'on surt tot això? Surt d'una llei, que no van apoyar els socialistes, nosaltres no vam apoyar-la, que és la llei d'estabilitat financera, i que no va comptar amb el suport nostre i que sí que va suposar un austericidi juntament amb l'Arsal per als ajuntaments. I això només se pot arreglar o modificant la llei orgànica d'estabilitat financera, impossible avui al Congrés, o modificant l'article 135 de la Constitució, més impossible avui al Congrés. Pues, potser hi ha una cosa, i aquí hem de fer la nostra meva culpa, que des del Partit Socialista del Govern no s'ha d'explicar bé les virtuts d'aquesta proposta. Però entenem, que és l'única manera per tal el qual els ajuntaments puguin utilitzar, una manera com poden haver d'altres, suposo, però que és on hi van ser trobat, utilitzar aquests superàvits i aquests romanents. Entenem que s'ha d'assumir el repte d'abordar la reforma local en aquesta legislatura assumint més competència en el finançament local, en paral·lel al finançament autonòmic. És així. I, senyor Faura, no s'incauten els romanents. Es presenten voluntàriament a l'Estat, es presten voluntàriament a l'Estat, incautats que va fer el Partit Popular en la llei d'estabilitat pressupostària, que repeteixo, no vam donar suport als socialistes. I, per tant, el que ha dit és un fons pel qual, si tu dices 1 milió d'euros, te'n donen en l'any 2020 i 2021 350.000, 35%, i te'n tornen 100.000 euros durant 10 anys. Vol dir que et tornen el 135%. És així. És així. I el 135% pot arribar al 150%. I a partir del 2022, allà davant, se tornen els diners. Però, a més, s'ha arribat a un acord en Podemos, pel qual dels 5.000 milions addicionals, 3.000 milions vaguen no en funció de si tu deixes o no deixes, sinó en funció de la població. Per tant, l'acord el que permet és rescabalar aquests superàvits i aquests romanents que ens podrien ajudar molt bé a destinar millor i les condicions dels ajuntaments en la pandèmia del Covid. I, a més a més, hi ha un principi de solidaritat, perquè hi ha molts ajuntaments que no tenen aquests superàvits o aquests romanents de tesoreria, i el que fa també és per principi de solidaritat poder ajudar en aquests que no podran entrar en aquesta d'aquesta manera. Claro, jo és que a tenir declaracions existents, vostè, senyor Faura, sembla que vostè ha intentat el programa de Quarto Milenio, de dir, en unes elucubracions que diu això no és cap atac de l'Estat contra els ajuntaments, no s'incauten romanents, no s'incauten res, això no l'obliga ningú. Si l'Ajuntament decidís que no, si creu que pel seu benefici decidís que no, res. Aquí què passa? Que el que sí que podria haver, i ara acabo l'alcaldessa, vaig acabant, és que possiblement la millor mesura no hauria de ser total, sinó que hauria de ser parcial i que, per tant, nosaltres poguéssim utilitzar parcialment aquests diners. I per a tots, un dia d'Hortosa, segurament, seria la millor manera i ens aniria molt bé. Per tant, davant de que avui ha sortit una mesura que caldrà estudiar i que podrà suspendre la despesa, i acabo, alcaldessa, per al 2020, nosaltres pensem que podríem haver donat suport si s'hagin condicionat les condicions i, per tant, com no s'ha estat així, nosaltres no donem suport i ho tenim en compte. Gràcies. Gràcies. Demano la paraula al senyor Faura per cloure el debat. Gràcies, alcaldessa. Lògicament, per al·lusions directíssimes, no sé, senyor Roig, avui deu ser que estem prop, però fixes, jo no dic que el senyor Sánchez sigui d'on i que d'on és. Home, molt bon ho és que ha tingut que recular, això d'entrada. Però en tot cas és el que és interessat. Jo no estic parlant de que el senyor Sánchez incauta el romanent de tesoreria, que no pot, home, que és il·legal. Jo el que li estic dient és que el govern Sánchez ens diu si vostè em lliura el seu superàvit, li donaré diners perquè pugui treballar. No es diu això. I una petita diferència respecte als seus matisos. Sí que en no sé quants anys, en 10 anys o 15 anys, torna al 135%. Sí, però la diferència és que l'Ajuntament de Tortosa, des del minut a zero, no des de l'any 2022, des del minut a zero, comença a pagar interessos per aquells diners que són seus i que li presta el govern Sánchez. Per tant, senyor Roig, jo això era l'engany del rap. No li volia dir, però jo l'engany del rap. Per tant, és lògic que li tombessin al Congrés dels Diputats. Res més. Moltes gràcies. Si no hi ha més intervencions, queda aprovada aquesta moció per 18 vots a favor i 3 en contra. Passem al següent punt de l'ordre del dia. En aquest cas és el dictamen de proposta d'acord d'aprovació provisional de la modificació puntual del POM, àmbit pla de millora 07, nova estació. En aquest cas és una modificació puntual que ja va passar per l'estat plenari en la seva sessió de fa uns mesos, es va sotmetre a exposició pública i ara procedim a l'aprovació provisional. Alguna paraula demanada?
Té la paraula el senyor Arnau. Gràcies. Bé, nosaltres votem a favor tal com vam fer al ple del mes de febrer. Sí que volíem manifestar, ara que hem entrat en aquesta part de l'ordre del dia, la nostra disconformitat perquè no se'ns ha deixat assistir a les comissions informatives, perquè jo no havia pres possessió del càrrec, ne som conscients i reconec que totes les trucades que he fet demanant informació al respecte se m'ha atès perfectament, però sí que entenem que no caldria fer este pas d'haver de trucar regidor per obtenir una informació que era tan fàcil com deixar-me assistir a les comissions quan al ROM se contempla la possibilitat de persones que no són regidores i puguen assistir. Es podria haver trobat la fórmula per a fer-ho i hagués sigut més fàcil per a tots i totes. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Alocar. Moltes gràcies, alcaldessa. Era només per a mostrar el nostre vot a favor, per coherència amb el vot que vam fer ja en la proposta inicial. Aquesta vegada també votarem a favor. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Per tant, entenc que queda aprovat per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia. El dictamen de proposta d'acord d'aprovació de la tercera distribució del superàvit de l'exercici 2019. En aquest cas, es suplementa el que ja al seu moment vam portar aprovació aquí pel que feia inversió en vehicles elèctrics i, per tant, seguim apostant. En aquest cas, hem incrementat la partida per una ciutat més sostenible amb la compra de vehicles elèctrics a partir del que se'ns pot deixar disposar del superàvit de l'exercici 2019. Alguna paraula demanada? Té la paraula el senyor Alvacar. Senyor Arnau, té la paraula el senyor Alvacar. Moltes gràcies, alcaldessa. En aquest punt, els dos següents, és per manifestar la nostra abstenció, perquè entenem que són coses, el tractament de les propostes d'aprovació dels diferents superàvits són coses de l'equip de govern i, per tant, la nostra vot serà d'abstenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Faura. Nosaltres per a mostrar el nostre vot favorable, però sí que podríem dir que tot allò que suposa una inversió a efecte d'electrificar, de posar punts de subministre elèctric per als vehicles, suposa dotar a les Terres de l'Ebre i en aquest cas a Tortosa d'un plus de qualitat de vida perquè estem apostant per les energies renovables. Per tant, entenc que és, com aquell que diu, obligat a aquest tipus d'inversions i volia posar un valor perquè en aquest sentit, lògicament, votarem que sí. Moltes gràcies. Per tant, entenc que queda aprovat amb 20 vots a favor i una abstenció. I passem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'acord d'aprovació provisional de la modificació pressupostària, que contempla el que acabem d'aprovar ara, que és la distribució, aquesta distribució del superàvit, i també contempla, en aquest cas, el fet de poder, els amics de la banda, poder tindre, canviar les partides per tal de, tenint en compte la situació d'enguany i que no han pogut portar a terme activitat, poder-ho destinar a inversió en aquest cas. Per tant, entenc que queda amb la mateixa votació que anterior punt i, per tant, 20 vots a favor i una abstenció. Passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que és el dictamen de proposta d'acord de convalidació del decret número 1905-2020 de 31 d'agost de modificació pressupostària de suplement de crèdit extraordinari en base a l'article 20 del Real Decret Llei 11-2020. En aquest cas, es tracta de poder suplementar aquelles partides dintre de l'àmbit social. Al seu moment ja vam portar a terme una aportació, en aquest cas, a partir també d'un decret, vistes també les necessitats que teníem fruit de la pandèmia, que en aquest cas ascendien a 418.000 euros, que anaven lligades al fet de les aportacions, de doblar les aportacions a les entitats de Càritas i Creu Roja i també doblar i en alguns casos inclús més que doblar les aportacions que es feien per a les famílies pel que fa a les ajudes relacionades amb el lloguer, amb l'adquisició de productes farmacèutics, òptics, alimentació infantil o també les ajudes d'urgència lligades a la pobresa energètica. Això va ascendir a 418.000 euros i avui el que fem és fer una nova aportació de 108.000 euros que va lligada als serveis propis de serveis socials i d'atenció a la dependència i també 70.000 euros que dotem per ajudar en aquelles famílies en situació de vulnerabilitat. Avui ho convalidem, ja ho hem atorgat al seu moment, perquè és un decret que convalidem, per a les activitats socioeducatives que hem portat a terme al llarg de l'estiu, que han permès
poder tindre casals, poder tindre menjador i, per tant, poder arribar a estos xiquets i xiquetes que necessitaven, en este cas més de 200, que necessitaven poder tindre estos serveis al llarg de tot l'estiu fins ara mateix que ha sigut l'inici del curs escolar. Per tant, avui portaríem a convalidació este decret. No sé si hi ha alguna intervenció al respecte. Queda aprovat, per tant, per unanimitat de tots els regidors i regidores. Passaríem al dictamen de proposta d'acord de l'establiment de 2 dies festius addicional d'obertura comercial autoritzada per a l'any 2021. Alguna petició de paraula? Entenc també que queda aprovat per unanimitat. Moltes gràcies. I passem ja a les propostes dels grups municipals. En primer lloc, és la proposta del grup municipal Movem Tortosa, Movem Terres de l'Ebre, en Comú Guanyem, per l'adhesió a l'Associació de Municipis per l'Energia Pública, AMEP, i estudi de creació d'una agència municipal d'energia. Té la paraula el senyor Jordán per a la seva presentació. Sí, regidors, esta moció des del nostre grup municipal, tal com ha dit l'alcaldessa, en la idea de demanar que l'Ajuntament de Tortosa es posicione a favor de l'energia pública. En aquest sentit, la societat actual té un repte sense precedents, que és el fet d'intentar cada vegada dependre menys de tota l'energia fòssil que s'està utilitzant i l'escassetat de recursos que tenim com a planeta. I en aquest sentit és evident que ens hem d'adaptar com a ciutats i com a pobles al canvi climàtic, intentant buscar crear un nou model energètic, fent una transició energètica que camine pues, cap a un model molt més sostenible a través de lo que es coneix avui dia ja com a sobirania energètica, és a dir, 100% pública i també creant o sobretot vinculant-la a les fonts netes i renovables. En aquest sentit, hem de recordar que el nostre Ajuntament en el seu dia va signar l'acord dels alcaldes i alcaldesses a favor del clima i de l'energia, un acord que preveu diferents mesures que s'han d'anar implementant per aconseguir la reducció, per exemple, de les emissions CO2 en un 40% al 2030. I és en aquesta línia que moltes ciutats i molts pobles de Catalunya ja s'han posat a treballar caminant cap a aquesta sobirania energètica i a través de diferents agències locals d'energia, d'una manera planificada, estan, per una banda, generant recursos renovables en l'àmbit local, per una altra, reduint el consum en tota una sèrie de mesures d'estalvi totalment planificades, fent també un ús intel·ligent de totes les activitats i serveis que es presten des dels diferents ajuntaments i també fent campanyes per canviar la mentalitat de la ciutadania, la mentalitat col·lectiva a partir de donar exemple. A més, per una altra banda, també darrerament s'ha conegut la creació d'una associació de municipis per l'energia pública on ciutats mitjanes i grans de tot el país, de les nostres comarques, s'ha sabut que es va apuntar o un dels grups que ho va liderar va ser l'Ajuntament d'Amposta, a través del qual el que volen és crear, compartir experiències per a, des de l'àmbit local, crear aquesta transició energètica. I és per tot això que pensem i avui presentem esta moció Movem tot que l'Ajuntament s'adherisca en aquesta associació de municipis per l'energia pública per a poder avançar cap a aquest nou model energètic molt més democràtic de la distribució elèctrica i participar en la materialització d'accions que es puguen fer en l'àmbit municipal i, en segon lloc, també estudiar la possibilitat de crear una agència municipal de l'energia per a tirar endavant totes aquestes polítiques que, si realment ens creiem, hauríem de tirar endavant des de la nostra ciutat. Per tant, són dos acords molt concrets que són els que posem a disposició del plenari. Moltes gràcies. Ara és el torn dels grups. Té la paraula en primer lloc el senyor Arnau. Sí.
Sí, gràcies. Els avancem que votarem a favor de la moció, tot i que volem fer algunes consideracions al respecte. Em sembla molt positiu demanar l'adhesió de l'Ajuntament de Tortosa a l'Associació de Municipis per l'Energia Pública, perquè es tracta d'una bona eina per a trencar des dels municipis amb els oligopolis energètics sorgits en conseqüència de la distribució del poder del règim del 78. Una altra qüestió és com, si com a municipi tenim la voluntat política d'apostar per aquest tipus d'energia o fins i tot si mos hi voldrien. I m'explico, estem parlant d'una ciutat que ha perdut una oportunitat molt interessant d'instal·lar una caldera de biomassa a la piscina i ha optat per instal·lar una caldera de gas natural a la nova piscina coberta del municipi quan actualment els ajuntaments estan apostant per un altre tipus d'energia. Tenim una superfície de terreny forestal molt àmplia per a fer-la funcionar on no s'hi fa cap tipus de gestió forestal, en el que a través d'aquesta gestió podríem explotar els nostres propis boscos, crear ocupació a través del centre de formació ocupacional i fer la tan necessària gestió forestal per a la prevenció d'incendis. No tenim una sola placa solar instal·lada als polígons industrials o als edificis públics i volem formar part de la MEP. Sincerament ho veiem difícil, però tant de bo hi hagi un gir en la política energètica del govern municipal en matèria de transició i sobirania energètica, així com del foment de les energies renovables. Pel que fa al punt 2, ens sorprèn que movem, i ho diem en sinceritat perquè ens sorprèn, sol·licita la creació de l'Agència Municipal d'Energia, quan existeix l'Agència de l'Energia de les Terres de l'Ebre, que és un referent a nivell català, i forma part del COPATE. I ens sorprèn principalment perquè Movem forma part del govern del Consell Comarcal, el qual doncs, forma part el COPATE. Llavors, no sé si han fet la consulta als tècnics de l'Agència de les Terres de l'Ebre per a preguntar-los sobre la qüestió, però primer entenem que se'ls hauria de consultar si poden assumir aquesta tasca, perquè estem parlant d'un territori en molt poca població i es podria articular alguna cosa a nivell supramunicipal que ja està creada, però es podria posar en funcionament per a complir les funcions que se li suposen a l'agència municipal i si en el cas que no es veiessin no, en la capacitat per a portar-ho a terme, llavors plantejar-nos la possibilitat de crear l'agència municipal. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Des de Ciutadans estem a favor de l'energia descarbonitzada i les energies renovables. El canvi climàtic és una realitat ineludible, un autèntic desafiament global. Els seus efectes poden tenir conseqüències devastadores. Aquests efectes ja es comencen a veure al Delta de l'Ebre, a la part costanera del Delta de l'Ebre. En aquesta moció no s'aporten dades econòmiques que demostren que la gestió pública és més eficient, més econòmica i més ecològica. Per tant, el nostre vot serà una abstenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Una clarificació abans de passar al següent punt de l'ordre de dia. A vostè mateix, senyor Albacar, pel que fa a la convalidació del decret, el seu vot ha sigut a favor. Perfecte. És que jo ho havia entès així, però teníem dubtes a nivell de secretaria, per tant, és el vot a favor d'aquell punt. I ja posat, seré contestar només ràpidament al senyor de la CUP, només un senyor Arnau, només un petit incís de plaques solars. N'hi ha, per exemple, a diversos equipaments de la ciutat, per exemple, al complex esportiu Wind, on una part important de la teulada hi ha plaques solars, així com altres llocs, com pot ser al Reguesi, tenim una caldera de biomassa. És a dir, ja hi ha hagut una aposta per noves tecnologies i per tecnologies que siguem més eficients i més sostenibles. Per tant, només fer aquest aclariment i, per tant, té la paraula, en aquest cas, la senyora Valdés. Sí. Gràcies, bona tarda, senyora alcaldessa, senyors i senyores regidors, senyor Jordà. L'energia és un recurs de primera necessitat per a la vida de les persones. No pot ser només una mercaderia ni una font de desigualtat social. El model energètic actual genera grans costos ambientals,
socials, econòmics i de salut que, en el context actual d'emergència climàtica, cal modificar per anar cap a una transició energètica que requereix una profunda reforma del model de distribució d'energia elèctrica i de la qual els ajuntaments són part fonamental. Pensem que s'han d'aprofitar totes les fortaleses i oportunitats de les administracions locals, entre les quals les principals són la disponibilitat d'espais i els possibles sectors aliats. El canvi de model energètic és una qüestió d'ecologia, però també de democràcia i benestar. Des del PSC defensem un model més democràtic i participatiu en aquest àmbit. Cal reflexionar sobre l'estratègia energètica a seguir, que aprofundeixi en els programes d'eficiència, la incorporació d'instal·lacions renovables, la millora del subministrament energètic, la contribució ambiental de la política energètica catalana i la participació en el desenvolupament de nous projectes energètics. Per tant, per tot l'exposat anteriorment, el nostre vot és favorable a la seva proposta. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Faura. Gràcies, alcaldessa, companys. Senyor Jordà, si he entès bé, vostès plantegen dues coses en la seva moció. Dues coses. Una és l'adhesió a l'Associació de Municipis per a l'Energia Pública, el que es coneix per AMEP, i l'altra és la creació d'una agència municipal d'energia. Bé, està clar que compartim amb vostès les necessitats de potenciar les energies renovables. És imprescindible i ho tenim clar que cal un canvi de model energètic si volem aturar les conseqüències negatives del canvi climàtic, i això passa perquè tots prenguem consciència, particulars i administracions, en la millora de la gestió dels recursos energètics per la seva optimització i eficiència. I en aquest sentit, entenem que és molt interessant que la nostra ciutat s'adhereixi a aquesta associació de municipis per l'energia pública, a fi de compartir idees i coneixements en aquest camí de canvi de model energètic. El que, d'altra banda, el que crec que la creació d'una agència municipal d'energia, si bé compartim amb vostès la necessitat d'optar per models de transició energètica més democràtics, més justos i més sostenibles, com vostè ha apuntat, ens caldria tenir més dades per poder valorar si la municipalització de xarxes de distribució d'energia és tècnica i econòmicament viable. Però, en tot cas, com vostès el que apunten és a un estudi per la possibilitat de crear aquesta agència, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Pepió. Alcaldessa, regidors, regidores, senyor Jordà, llegida la seva proposta de moció, vull comentar-li que el nostre grup municipal compartim el seu contingut en el que fa referència que cal emprendre urgentment accions per a un canvi de les polítiques energètiques actuals i poder assolir els compromisos europeus d'un nou model energètic més sostenible amb els recursos naturals i amb el medi ambient. Em consta que per donar resposta a aquest canvi de model i portar a terme aquesta transició energètica, des del món local ja s'ha constituït l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública, un ens que pretén desenvolupar accions per promoure una transició cap a un model energètic, democràtic i sostenible, així com també assessorar els municipis que tinguin aquests mateixos interessos. Estem totalment d'acord en afirmar que els ajuntaments tenim que tenir la capacitat d'intervenció en el mercat i participar en la generació i distribució i comercialització d'energia verda per als consums municipals i els de tercers. Per tant, compartim la seva primera proposta de la moció que fa referència a l'adhesió de l'AMEP. De fet, el mes d'agost, l'equip de govern internament ja vam fer una primera valoració favorable per a aquesta associació. No obstant, i en el que fa referència a la seva segona proposta de la moció, el nostre grup municipal considera que en aquests moments no és oportuna la creació d'una agència municipal de l'energia. Mira, des de l'Ajuntament de Tortosa estem treballant per portar a terme una gestió energètica eficaç i eficient amb el màxim benefici per a la nostra ciutat. Segurament queda un llarg camí, no li discuteixo, però està en la línia definida en el nostre pla d'accions municipals i treballarem per arribar a acords i consens amb tots els grups municipals. I, si em permet, li faré o li anunciaré un petit recull d'aquestes petites accions. Actualment estem en contacte amb empreses que ens han presentat la seva intenció de portar a terme projectes empresarials de producció i emmagatzematge d'energia verda al nostre terme municipal.
També han tingut cura d'implementar tecnologies energètiques eficients i renovables en els edificis municipals existents i en els nous. I aquí sí que m'agradaria matisar, com ja ha fet la nostra alcaldessa, el senyor Arnau, i també m'agradaria incloure l'edifici del Centre de Formació i Vivenda d'Empreses. Efectivament, és plaques solars per a l'aigua calenta sanitària, però estem treballant per a energia fotovoltaica i generar energia. Hem tingut la capacitat de reduir el 60% de consums d'enllumenat públic i de Nadal. I des del Departament de Promoció Econòmica de la ciutat també estem impulsant un fòrum energètic que veurà la llum en els propers mesos per promoure l'ús de les energies renovables en el nostre municipi, convidant a tots els actors del sistema elèctric, empreses elèctriques, productors, instal·ladors. És per tot el comentat que anteriorment que el nostre vot serà abstenció. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Jordan per cloure el debat. Sí, alcaldessa, regidors i regidores, no tinc molt bona connexió d'internet i algunes coses no les he acabat d'escoltar, però en tot cas intentaré igualment contestar els diferents portaveus. Evidentment, primer que tot, agrair a tots els grups municipals que hagin votat a favor d'aquesta proposta i en relació a algunes consideracions, sobretot al grup de la CUP i al grup d'Esquerra Republicana, dir-los que a la nostra moció precisament el que parlem és d'un estudi, tècnic, per a veure quina seria la millor fórmula de poder crear aquesta agència municipal. Això no descartaria en cap cas poder-ho fer compatible amb el COPATE, com comentava el senyor Arnau, o en qualsevol altra direcció, però el que nosaltres el que volem és que hi hagi un estudi per a que es pugui, a través no, d'informació tècnica, corroborar si és millor fer-ho d'una forma o d'una altra i, en tot cas, fer-hi alguna actuació per a que realment es puguin portar a terme totes aquestes polítiques de manera planificada. I en això contesto també al representant de Junts. Nosaltres considerem que el que estan fent els altres ajuntaments és precisament crear aquestes agències per a planificar les accions d'una manera totalment coordinada i anant més enllà de diferents actuacions que es puguen proposar des de fora. Per tant, no és una proposta perquè sí, sinó perquè és el que estan fent els diferents ajuntaments. També en relació a tot el que s'ha fet fins ara, i contesto en això al senyor Arnau, evidentment considerem que és insuficient. Vostè comentava el tema de la caldera de la biomassa, la nul·la gestió forestal, comentava també que no hi havia plaques solars, n'hi ha, però molt poques. És una demostració de la poca voluntat no, que hi ha hagut al nostre Ajuntament durant tots aquests anys per a tirar endavant aquestes polítiques. I vull recordar que en aquests moments no hi ha ni regidoria de medi ambient ni tampoc s'ha convocat encara la comissió per la sostenibilitat que s'havia d'haver convocat des de fa temps. Per tant, celebrem que s'aprove la idea de que ens sumem en aquesta associació de municipis per la energia pública, perquè pensem que d'aquí en podem traure moltes experiències, però el que també reclamem i continuarem insistint des del nostre grup municipal és que, més enllà de les paraules, se facin polítiques en aquesta línia perquè Tortosa no es quedi al marge del que estan fent els ajuntaments mitjans i grans del nostre país. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Per tant, entenc que queda aprovada la moció en comptant 13 vots a favor i 8 abstencions. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Proposta del grup municipal de Movem Tortosa, Movem Terres de l'Ebre, en Comú Guanyem per a la retirada de la via pública de totes les plaques d'inauguracions i reconeixements a l'expresident Jordi Pujol. Té de nou la paraula el senyor Jordan. Sí, alcaldessa, regidors, regidores, esta és una moció que fa referència, com el seu títol indica, al fet de que pensem que l'Ajuntament de Tortosa també ha de fer tots els passos per a que els títols honorífics que encara queden en la figura del que va ser president de la Generalitat durant 23 anys acaben desapareixent de la nostra ciutat. Hem cregut oportú presentar-la en aquests moments perquè, com hem comentat abans, també s'ha presentat la del rei emèrit, que estem totalment d'acord, i també hem posat damunt de la taula el fet de que hi ha diferents
títols i honors a altres persones, entre les quals el mateix Primo de Rivera, que s'haurien de treure de la nostra ciutat sempre que hagin portat a terme actituds no democràtiques o, per un altre, o en un altre cas, pues, actituds basades en les irregularitats i en la presumpta corrupció. En aquest sentit, és evident que ja fa uns anys el propi expresident de la Generalitat va confessar que havia amagat una fortuna a Andorra i que això volia dir que havia fet tota una sèrie d'irregularitats al que és la Hisenda de Catalunya i, per tant, els diners de tots els catalans i catalanes. I això va comportar que el mateix Parlament de Catalunya retirés tots els privilegis a l'expresident de la Generalitat, entre els quals la seva oficina d'expresident, la retribució econòmica, com també el tracte protocolari de molt honorable. En aquell moment, Movem Tortosa va presentar una moció, com també van fer tota una sèrie de poblacions, per a que es fes tot un inventari on es retiressin totes les plaques on encara quedava el títol de molt honorable al president, expresident de la Generalitat, Jordi Pujol, i no va prosperar pels vots contraris de Convergència i Unió i l'abstenció d'Esquerra Republicana en aquell moment. Ara hem vist aquest estiu que s'han retirat algunes plaques, o com a mínim s'ha retirat la placa que hi havia al mercat central, precisament quan Movem Tortosa ho va tornar a dur o a posar al debat públic, sense fer, evidentment, cap anunci, cosa que ens ha sorprès, no? Perquè sempre s'anuncia absolutament tot el que es fa. Però, en tot cas, el que hem considerat oportú és que se tornés avui a votar aquesta moció, perquè encara queden altres plaques i altres símbols que representen el que és el tracte com a molt honorable a Jordi Pujol. I, per tant, el que proposem és que es faci el que ja vam dir fa 4 anys, és un inventari complet de tots els espais públics, edificis i construccions a la nostra ciutat on hi haguen encara instal·lades plaques commemoratives que facin referència com a molt honorable al expresident Jordi Pujol i que a partir d'aquest inventari se retiren directament o es faci la petició corresponent a les diferents administracions, bàsicament la Generalitat. Per tant, aquesta és la proposta que portem a votació. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Arnau. Partim de la base que des de la CUP considerem que els espais públics no haurien de mostrar plaques d'inauguracions del polític de torn que les ha inaugurat. Els edificis públics es construeixen amb el treball de desenes de persones que enalcen les seues parets a través del seu treball i es financen amb els impostos que amb molt d'esforç paga la ciutadania. I, per tant, la satisfacció d'una bona gestió en la cobertura de les necessitats de la ciutadania hauria de ser un reconeixement més que suficient per a la classe política. La CUP sempre hem defensat que ni els nostres carrers ni edificis han de rendir honor a corruptes, ni a franquistes, ni a criminals. Seria un exercici democràtic traure dels nostres carrers a qui ha encarnat i ha representat la corrupció i el capitalisme d'amiguets del nostre país. Com apunta el preàmbul del Conveni Penal sobre la corrupció del Consell d'Europa del gener de 1999, la corrupció constitueix una amenaça per a la primacia del dret, la democràcia i els drets humans. Destrueix els principis d'una bona administració, de l'equitat i la justícia social. Durant 23 anys continuats en l'exercici del poder, Jordi Pujol i Soley ha sigut la figura entorn de la qual s'ha conformat una densa teranyina de poder que ha sobrepassat l'àmbit institucional i ha definit el sistema de poder autonòmic nascut del règim del 78. D'allà va néixer una xarxa clientelar que impregna tots els àmbits del poder i definir tot un model polític, institucional, econòmic, financer i mediàtic. Xarxa clientelar que encara perdura. Com diu David Fernández, la corrupció és el sistema. La crisi política, socioeconòmica i democràtica en la que ha entrat el règim del 78 ens ha desballestat també el cicle viscut de corrupció i impunitat sistèmica i l'acumulació sistematitzada per despossessió de les classes populars, exercida per les elites durant les darreres dècades a l'estat espanyol i a casa nostra.
Pujol no era una poma podrida. Es tracta d'un problema estructural, sistèmic i orgànic. Un modus operandi que repeteix de forma constant al llarg de la història de CiU, que ara s'amaga sota unes altres sigles, entre altres causes, per eludir responsabilitats penals pel Castro Spencer. Tot i així, evidentment, votarem a favor de la moció i estem d'acord amb el que demana. Ens preocupa, i no ho dic tant per Movem Tortosa perquè ja ho ha manifestat avui aquí al ple, sinó pel sector de Comuns i Podemos, que intenten, com han fet altres, amagar la corrupció amb la bandera, ara vulguen tapar la monarquia amb el pujolisme. Al gener de 2020, Podemos i els Comuns votaven en contra de que Felip VI comparegués al Parlament pels seus contractes amb Aràbia Saudita, petició de la CUP al Congrés. I ara a l'agost hem vist com no hi ha hagut cap moviment en les files de Podem i els Comuns. Sí, de seguida acabo. Davant la complicitat del seu soci de govern amb la fugida de Juan Carlos I. Els demanem que d'alguna manera demanen als seus representants en organismes supramunicipals que mostren la mateixa contundència davant de tota forma de corrupció i que aquesta no es vegi coartada pel tacticisme i els interessos públics partidistes. I ja per acabar, serà curiós veure com Ciutadans i PSC, que si tenen el mateix discurs ara en la moció de Pujol que han tingut abans en la moció de la monarquia, perquè es tracta també de qüestions supramunicipals que en principi no afecten a la ciutat de Tortosa. Gràcies. Els demano a tots que siguem una mica rigorosos amb el temps. Si ja s'acorda que són 5 minuts per a presentar mocions i 3 per a debatre els grups municipals, intentem-ho complir, perquè si no, al final no complim el ROM, que mos vam dir tots plegats que el compliríem. Té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Bueno, en referència al que dia ara, jo complixo sempre escrupolosament els temps, o sigui que per mi no ho dia, segur. Ara, de seguida, desvelarem el misteri que ha entrat el de la CUP. Nosaltres el que veiem ara aquí és que continuem en la política de gestos. Sempre s'han de fer gestos de coses que realment no afecten directament al ciutadà. Però en aquest cas votarem diferent que abans. Ara votarem a favor per dues coses que es diferencien d'abans. Una, que el mateix implicat va reconèixer els fets delictius, que havia fet fets delictius. I l'altra, que en aquesta moció se proposen estrictament aspectes de competència municipal. Per aquestes dues raons que canvien totalment de l'abans, el nostre vot serà a favor. De totes maneres, Ciutadans no apostem per fer les polítiques de gestos i del teatre, sinó que apostem per fer política útil, que solucioni els problemes i les preocupacions reals de tots els tortosins. I per això, en aquest ple, nosaltres portem dues mocions. Una, per a millorar la ciutat enfront del Covid a Tortosa, o sigui, que és competència municipal, i l'altra per a millorar la neteja als carrers, que també és una cosa competència municipal. Nosaltres anem en la línia de fer les coses aquí al municipi de Tortosa per a millorar la qualitat de vida dels tortosins. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Bel. Gràcies, alcaldessa, regidores i regidors. Senyor Jordà, tal com vam fer el ple del 2 de maig de 2016, en què es va presentar una moció per en retirar les plaques d'inauguració i reconeixement a l'expresident Pujol, el nostre vot serà favorable, com va ser en aquell moment. Ho vam fer en aquell moment i ho fem ara, entenent que l'expresident Pujol, ja en aquell moment, va admetre irregularitats per l'ocultació d'uns diners no declarats a l'Agència Tributària. Així mateix, en aquell moment ja vam manifestar la necessitat que aquesta enretirada de plaques vingués acompanyada d'un acord perquè les peces recollides fossin inventariades i guardades perquè en un futur puguin ser objecte d'estudi o treball al voltant de la figura de l'expresident Pujol. Des de la Regidoria de Memòria Històrica, entenem que per poder estudiar i conèixer el nostre passat cal preservar elements que l'ajuden a entendre i interpretar perquè les futures generacions, amb el pas del temps, el puguin estudiar i analitzar. Des del govern municipal, vostè mateix ho ha dit abans, ja s'ha fet en retirada d'aquestes plaques i s'està fent aquesta feina i esperem que en un futur puguem formar part d'un conjunt d'elements més amplis en un espai al nostre museu dedicat a la memòria del nostre passat. Per tant, i per tot el que li he exposat, el nostre vot serà favorable a la seva moció. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Faura. Gràcies, senyora alcaldessa. Senyor Albacar, la mateixa competència municipal d'aquesta moció era de l'anterior, però demana exactament el mateix i el mateix reconeixement, perquè la Casa Real, en el cas del Joan Carles I, va reconèixer irregularitats. Per tant, la mateixa confessió. Dit això, és cert que els últims anys hem assistit a una escalada de procediments oberts contra la família Pujol i contra el propi expresident. Va començar amb una confessió del propi expresident dient que tenia una deixa a Andorra. A partir d'aquí s'ha iniciat tota una sèrie
d'investigacions i últimament se'ls ha acusat de tota una sèrie de fets encara de més gravetat. Això ha comportat que planeja, bueno, que, lògicament, que es posa de relleu un sistema de cobrament de manera oculta i il·lícita de tota una sèrie de comissions que anaven paral·lel a les comissions que el partit que liderava Convergència i Unió també anava cobrant, el famós cas Palou del 3% que va anunciar Pasqual Maragall i que, a diferència, dic abans de que el senyor Roig em digui perquè abans sí, ara no, perquè és que el cas del 3% hi ha hagut sentència condemnatòria ferma, per això, en aquest cas, ja no hi ha aquella presumpció d'innocència. Per tant, que estem davant d'una situació que molesta molt a la classe política perquè dona aquella sensació de que en aquells temps la corrupció era generalitzada en tota la classe política, cal posar en valor i dir que això no és cert i cal fer net i, per tant, estem d'acord en la moció que ens presenta Movem Tortosa de retirar tota menció, tota consideració pública al senyor Jordi Pujol i Soley. Nosaltres, en aquest sentit, apostem fermament per ser un partit anticorrupció, com suposo que tots, però en el cas d'Esquerra Republicana, que té 89 anys d'història, jo m'enorgulleixo de ser representant en aquest ple d'aquest partit que no ha tingut ni un sol cas de corrupció. Per tant, òbviament, cal aprovar aquesta moció i cal fer net de totes aquelles mencions d'aquelles persones que d'alguna manera han atemptat a la honorabilitat de la classe política. Gràcies. Té la paraula el senyor Tomàs. Sí, gràcies, alcalde. Regidores, regidors, en primer lloc donar la benvinguda al company regidor de la CUP, Sergi Arnau, que no havia intervingut jo al ple, i dir que ens abstindrem. Ens abstindrem perquè, com venim fent en algunes mocions, quan les coses estan realitzant, senyor Jordan, ens podem abstindre en la tranquil·litat de que estem fent la feina. Mire, podem muntar totes les comissions que creguéssim convenients, podem fer tot l'inventariat que creguem convenient, però el que li podem traslladar des de l'equip de govern és que si vostè detecta alguna placa que pugui haure algun lloc, que ens ho comunique, perquè trobarem la manera de retirar aquesta placa i guardar-la, evidentment, classificar-la, perquè tot això al final és història de la ciutat i, evidentment, ho hem de guardar i ho hem de classificar. I ho farem exactament igual que, com vostè comentava, en la placa retirada del mercat municipal, que es va aprofitar per repintar aquell tros de pany de paret i també pendents d'una implementació d'uns elements que es volen incorporar allà, com d'altres plaques que s'han retirat equipaments educatius, per exemple, quan en algun moment se feia referència que havia estat inaugurat per algun diputat provincial. O sigui, imagines, no? Coincidim en això, en la incorporació o en l'aportació que feia el company regidor de la CUP, no? que partim de la base de que els equipaments no haurien de portar cap tipus de placa, cap tipus d'inscripció que fes menció als polítics a l'hora de la inauguració, i crec que així ho estem fent en totes aquelles activitats que es venen realitzant a la ciutat. Pot constar una placa en la qual posa que tal dia, tal data es va inaugurar un equipament, per tal de que quede constància, però trobarà, jo m'atreviria a dir, que res, cap tipus de simbologia, de referència a cap part de cap actor polític. En tot cas, dir-li que no li fem un gran favor o un bon favor a la política de proximitat que participem o que practiquem les regidores i regidors d'esta corporació municipal, en tant en quant penso que totes les companyes i companys de la corporació, no parlo dels meus companys de partit, no parlo de la gent de l'equip de govern, jo penso que mereixen tot el respecte i consideració i en cap cas hem de confondre la ciutadania en aquelles coses que haguem pogut fer altres persones i que no poden tirar per terra les hores de dedicació diàries i de preocupacions que tots, qualsevol de nosaltres, tenim només sortir al carrer. Per tant, jo crec que l'abstenció del nostre grup és absolutament coherent en allò que estem fent dia a dia i l'insto a que si hi ha alguna placa que tinguéssim descontrolada i que no sapiguéssim que existeix i que sigui de competència nostra o no, més igual, si ens ho fa arribar, segurament ens posarem d'acord. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Jordà. Sí, alcaldessa, regidors i regidores, en primer lloc agrair a tots els grups municipals que han votat a favor d'esta moció i han entès la seva necessitat, que són tots, exceptuant Junts per Tortosa o PDeCAT, perquè realment avui sembla ser que actuaven més com a PDeCAT i hereus de Convergència i Unió que no pas com a Junts. Aniré contestant un per un a les diferents intervencions, no?, al respecte. En primer lloc, el company de la CUP
dir-li que si ara, des de Movem Tortosa, han cregut oportú presentar aquesta moció, és sobretot també per aquest estiu, i suposo que amb el tema de la pandèmia ha passat una mica desapercebut, el senyor Jordi Pujol i tota la seva família ha sigut acusada per la justícia d'organització criminal, la qual cosa, afegida a la pròpia confessió que ja va fer en el seu dia, entenem, no?, que és un moment també de parlar sobre aquesta qüestió. També comentar-li, vostè mateix ja ho ha reconegut, que des de Movem Tortosa som un partit municipal i que, per tant, només mos devem a Tortosa. De fet, vam néixer abans que Podem o els Comuns, però, en tot cas, també, ja que ho ha comentat, li recordo que els Comuns i Podemos, a nivell del Congrés dels Diputats, van votar a favor de tots els partits, com el seu i altres, perquè es creés una comissió d'investigació a la monarquia, i qui va tombar aquesta comissió va ser el Partit Popular, Vox, Ciutadans i, desgraciadament, el Partit Socialista, que tots sabem de quina manera actua. Dit això, gràcies també al vot favorable, evidentment, al grup de Ciutadans a nivell de Tortosa i al grup del Partit Socialista, que també la senyora Bel comenta que és una qüestió que s'està fent. Bueno, s'està fent o no s'està fent. La veritat és que la moció que el nostre grup va presentar fa uns anys deia que s'havia de fer tot un inventari, que aquest inventari s'havia d'entregar als grups municipals i no s'ha fet absolutament res al respecte d'un inventari formal, ben fet, que s'entregui a tots els grups municipals. L'únic que s'ha fet, uns dies després de que Movem Tortosa ho denunciés, de pressa i corrents, és traure una placa del mercat municipal. Per tant, jo crec que les coses s'han de fer de manera correcta. I a més, també dir-ho públicament, perquè si s'anuncia absolutament tot, vostè mateixa va anunciar que s'havien retirat unes plaques sobre una simbologia franquista, crec que d'habitatges socials, no entenem per què altres no s'anuncien, a no ser que sigui algun secret o acord que tingui amb els seus socis en estos moments. I al grup de Junts, lamentar la seva abstenció, la veritat, perquè nosaltres pensem que si s'està en contra de la corrupció s'ha d'estar en contra de tota la corrupció, independentment de qui la faci, i per tant jo crec que vostès avui també haguessin pogut votar a favor d'esta moció. Vostè diu que els hi comentéssim si hi ha plaques. És que senyor Jordan, se li ha acabat el temps. La moció, acabo només, la moció el que diu és que es faci un inventari, no que siguéssim el grup de Movem Tortosa que digui quines són les plaques que fa falta. Per tant, també volia fer este matís. Moltes gràcies. El senyor Tomàs demana la paraula, potser? Sí, alcaldessa. Bàsicament per al·lusions al nostre grup municipal. Jo crec que he fet una intervenció en la qual he intentat apel·lar en allò que representem tots nosaltres a títol individual com a persones. Vostè ara em diu que si nosaltres hem tret la part no sé què del partit. Mira, vostè avui ha tret la part del partit que més li ha convingut en aquesta multimarca que porta en representació, no? Perquè al final Iniciativa Catalunya, Podemos, Comuns, què va fer la senyora Colau a Barcelona amb el tema de retirar els honors al rei? Clar, és que vostè pesca d'aquí, pesca d'allà, perquè l'únic que vol és posar el dit a la llaga. Escolta, nosaltres el que hem fet és que hem entès la seva moció i ens hem estès, senyor Jordan, no li sàpiga mal, ens hem estès. És a dir, jo crec que vostè pensava que potser votaríem en contra i que ens aferràvem a coses que les tenim absolutament clares. Li repeteixo, som polítics de proximitat i tenim les coses absolutament clares. Moltes gràcies. Suposo que el senyor Jordan vol cloure el debat. Té un minut. Sí, a veure, primer que res dir-li al senyor Tomàs que jo he sigut respectuós totalment amb el seu grup i simplement he fet una reflexió política de que mentre tots els grups polítics del nostre ajuntament voten a favor d'esta moció, el seu grup s'absté i, per tant, entenc que jo faré, evidentment, esta reflexió. Sobre el tema de les multimarques ja l'hi he explicat. Movem Tortosa es va crear quan se va crear, que va ser el 2014, i en aquell moment no existien els Comuns ni Podemos, que van ser processos que es van fer similar o pareguts en altres ciutats, i que nosaltres ens devem a Tortosa. I el que nosaltres volem és que es traguin totes les plaques. I ja li dic i li avanço
que una de les plaques que s'hauria de traure, que abans vostè m'ho ha comentat, és la que encara queda, per exemple, al pont del Mil·lenari, que és una de les que hi ha, però també ens han dit que n'hi ha altres llocs. Però això el que hauria de fer és l'Ajuntament en la comissió que en el seu dia vam dir el 2016. I crec que des del 2016 al 2020 pues, han passat molts anys com per a poder haver fet aquesta feina que crec que, honestament, no s'ha fet. Jordan. Se li ha acabat el temps? Està... Perfecte. Entenc que queda aprovada per 14 vots a favor i 7 abstencions. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Proposta al grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Tortosa sí, acord municipal per garantir el dret a un habitatge digne. Té la paraula el senyor Faura. Gràcies, alcaldessa. Companys, procuraré complir reglamentàriament amb el temps. Anem a veure, aquí reclamem el dret a que tothom tingui un habitatge digne. Este és un dret dels anomenats constitucionals, no? Recollit a l'article 47 de la Constitució Espanyola o el 26 de l'Estatut d'Autonomia. Però entenem que més enllà d'aquestes proclames que moltes vegades estan buides de contingut, el gaudir d'un habitatge digne és una necessitat bàsica per a la vida de les persones. No es pot parlar d'un principi d'igualtat d'oportunitats o igualtats davant de la llei si les persones no poden residir en una vivenda digna. O una infravivenda, un senyor que no té llum, que no té aigua, no se li poden demanar conductes ordinaris perquè per a vegades conductes impròpies. Com vostès ja saben, la preocupació del grup d'Esquerra Republicana de Tortosa sí, perquè tots els ciutadans i ciutadans del terme municipal de Tortosa tinguin una vivenda digna i era de lluny. Vam fer un plantejament en aquest sentit al ple del passat mes de febrer. En el passat ple del mes de juny vam reclamar a l'Ajuntament de Tortosa que disposés d'un parc de vivendes bé en propietat o bé per cessió de l'Agència Catalana d'Habitatge, si faran en un mínim de 30 vivendes, perquè el cert i segur és que la crisi econòmica que se'n derivarà de la pandèmia, un cop tinguem desapareguin les ajudes de les administracions a empreses autònoms i altres persones, pot ser de considerables dimensions, i això no ho diem nosaltres, sinó que això ho diuen la major part d'economistes consultats al respecte. Un dels elements, un dels costos més cars de les famílies de qualsevol ciutat, i en aquest cas Tortosa, és la despesa de l'habitatge, bé sigui per lloguer, bé sigui per hipoteca. I, per tant, un dels elements més febles a les economies més vulnerables, de les famílies més vulnerables, serà precisament el de poder tindre una vivenda digna. I en aquest sentit és el que demanem, i és posat un parc de vivenda, sigui per una via o per l'altra, ara li plantegem una tercera alternativa al govern municipal, veiem si és possible obtenir per aquesta via un parc de vivendes per facilitar-les en un lloguer social i assequible com a manera de que cap família es quede durant aquesta crisi despenjada per no poder assolir una vivenda digna. Hi ha altres ajuntaments de dimensions com la nostra, inclús més petita que la nostra, com és el cas d'Amposta, que tenen aquest parc de vivendes, i pensar que si Tortosa som la capital de les Terres de l'Ebre i volem exercir de capital de les Terres de l'Ebre, aquest lideratge suposa ser pioners en molts aspectes o ser capdavanters en molts aspectes i, sense dubte, també tindre el lideratge en les prestacions socials. No podem considerar-nos una societat desenvolupada si no som solidaris amb els desafavorits i vulnerables. No podem permetre que la crisi econòmica enviï a les famílies més vulnerables a un infrahabitatge com a única solució. I és per això que els proposo a l'equip municipal una altra alternativa a les dues que els vaig proposar als plens anteriors, i és acollir-nos a les mesures legals que estan al nostre abast. D'una banda està el decret llei 1/2015 de 24 de març, que preveu la creació d'un registre d'habitatges buits i, a la vegada, l'article 4.3 d'aquest decret, la manera d'obtenir-ne l'usdefruit temporal, i, posteriorment, també em faig referència al decret llei 17/2019, de 23 de desembre, que amplia i concreta l'anterior text legal, dedicant tota una secció a regular les mesures davant de la desocupació permanent dels habitatges. Mesures que, òbviament, no puc reproduir perquè la secció és força llarga i perquè el meu temps és finit. Però és per tot això, per la necessitat d'acudir a aquesta via que ens permet la legislació vigent de tindre un parc d'habitatges, el que els demano que ens voten favorablement a la nostra moció que conté els següents acords. En primer lloc, que l'Ajuntament realitzi un llistat de tots els pisos buits al municipi i sol·licita la cessió d'aquests pisos buits de grans tenidors i bancs per a la creació d'una borsa pública d'habitatge destinat al lloguer social. Insisteixo, la legislació vigent avui en dia ens ho permet. El segon punt és incrementar les partides de suport a les polítiques d'accés a l'habitatge. I el tercer lloc és que tots aquests acords de les associacions de veïns, que tots aquests acords es donen traslladat a les associacions de veïns del municipi i a la plataforma afectats per a la hipoteca. Lamento la velocitat que he tingut que exposar, però em volia assenyir el temps marcat. Per tant, per tot això, els demano
el vot favorable a la nostra moció. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Arnau. Gràcies. En termes generals estem d'acord amb la moció i votarem a favor, però volem fer algunes consideracions. Vivim a una ciutat on hi ha, segons dades oficials, més de 500 pisos buits. No tenim les xifres exactes, però de ben segur que el govern de la ciutat coneix una xifra més aproximada. Una xifra molt preocupant, tal com descriu la moció, perquè l'accés a l'habitatge hauria de ser un dret bàsic i hi ha moltes famílies que tenen moltes dificultats per accedir-hi. Vivim en una ciutat on hi ha múltiples habitatges en mans dels bancs o de grans tenidors, persones desnonades, edificis que s'ensorren al nucli antic i les principals accions en matèria d'habitatge que li coneixem al govern municipal és la signatura del conveni per a la promoció de pisos turístics en Airbnb o la promoció de la construcció d'una torre de 50 metres a l'entrada de Tortosa. Totes dues iniciatives amb un clar component especulatiu a mans de grans empreses de turisme o de la construcció que amb un llarg historial en aquest sentit. Tornant al detall de la moció, sí que voldríem fer incís en algun punt perquè vostès parlen d'incrementar les partides de suport a les polítiques d'accés a l'habitatge i ens preguntem quines partides. Al nostre entendre no existeixen. Existeixen, entenem, partides destinades a l'impagament de lloguers, però no sabem que existeixen un altre tipus de partides destinades al suport a les polítiques d'accés a l'habitatge. I si existeixen, li preguntem al govern quantes s'han donat, per quin import i quina és la suma global. Entenem que caldria treballar les propostes de la moció en aquest sentit. La moció parla de cessió i ens preguntem cessió en quines condicions. Quantes vegades li hem de pagar els pisos als bancs? Els deixaran gratuïtament? Estem parlant d'uns bancs que han robat els pisos a la gent, que es van quedar els pisos, els van rescatar amb els diners de la ciutadania, els han tingut tancats i fins i tot han especulat i ara els cedeixen, i per això volem saber les condicions, perquè de veure si li hem d'arreglar el pis i damunt retornar-li, pagar-li uns diners i retornar-li d'aquí uns anys en bones condicions. L'Ajuntament, en principi, hauria de tenir un llistat de pisos buits que, segons hem pogut trobar a l'hemeroteca, va lliurar el Departament d'Habitatge, la consellera Meritxell Borràs, l'any 2017 i un llistat d'entitats financeres de les quals formen part i que estan obligades a fer lloguer social. Li preguntaríem al govern municipal si saben quants pisos els bancs han posat a disposició de les famílies més vulnerables. Al nostre entendre, l'Ajuntament ha de pressionar els bancs i els grans tenidors en dues accions. Incrementar l'IBI als pisos buits. Per cert, hi ha molts municipis on els bancs no estan pagant IBI i voldríem saber si aquí es paga. I a través de multes coercitives, l'any 2014 el ple de l'Ajuntament va aprovar per unanimitat que els bancs havien de pagar sancions si tenien pisos buits i podríem preguntar també quantes multes s'han posat als bancs complint l'acord d'aquell ple municipal. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa, regidors, regidores. Des de Ciutadans Tortosa estem a favor de garantir el dret a l'habitatge digne, tal com diu l'article 47 de la Constitució espanyola, que molt bé ha nombrat el senyor d'Esquerra Republicana, i fer les mesures necessàries sempre dins de la seguretat jurídica per aconseguir aquest objectiu, que molt honrosament, en diverses mocions, hi ha demanat Esquerra Republicana aquí a Tortosa. Per això, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Roig. Gràcies, alcaldessa, regidora, regidor, senyor Faura. El nostre grup, i ho hem manifestat aquí en diverses ocasions, sempre ha estat a favor de la implementació de mesures i polítiques actives d'habitatge digne i assequible. Per això, des de Regidoria d'Habitatge, estem treballant en l'aplicació de polítiques actives i ho estem fent desenvolupant accions i mesures que, com vostès ja saben, perquè sempre este regidor, el regidor d'Habitatge, ha informat puntualment a les comissions de territori i les persones, amb el benentès que la problemàtica social que comporta l'habitatge de totes les accions que s'estan donant a terme des del govern municipal. Necessita col·laboració amb l'Agència d'Habitatge de Catalunya. En segon lloc, estem reimpulsant l'oficina local d'habitatge per tal que esdevingui un agent actiu per recuperar, sobretot, el nucli antic
aquest estiu han treballat més de 9 persones, incloent arquitectes, aparelladors, i en 2 mesos s'han tramitat més de 1.500 expedients de subvencions per a lloguer social, per a la gent gran, en especial per a la gent de menys recursos i gent jove. Així mateix, s'ha donat informació i suport a les línies de subvencions que actualment es poden sol·licitar. En el del Nucleotic s'estan donant a terme un inventari d'edificis en mal estat, que aquí volem fer sensiu també a tota la ciutat, com hi ha altres barris que ara ja s'han parat en aquest plenari. Però, a més a més, s'han invertit execucions subsidiàries, doblat i triplicat les partides pressupostàries, perquè, evidentment, el que no podem fer és que els propietaris no cuiden els seus edificis i nosaltres caiguen i puguen ser un perill per als tortosins i tortosines. S'han treballant amb les entitats bancàries per establir convenis de col·laboració per engrandir la borsa social d'habitatge de l'Ajuntament de Tortosa. S'han treballat també polítiques actives de rehabilitació de pisos, propietat municipal, per incloure, això doncs vostès ho saben, a la borsa d'habitatge en casos d'emergència. En rere any estem incrementant el pressupost per ajuts a la rehabilitació d'edificis, aquest any un 16%, així com el seu àmbit, que recordo, i vull recordar aquí, que ja tens fins al 30 de setembre per sol·licitar-los. Estem millorant els procediments per rescabalar els solars d'immobles on hem realitzat execucions subsidiàries, així impulsant convenis en particulars per tal de disposar d'un millor parc d'habitatge. I és aquí també vull insistir en que s'han doblat i triplicat les partides pressupostàries. A més de gestionar el POM amb una fitxa d'habitatge públic entre un 35, 45 i 50%, evidenciant que és un disseny molt avançat socialment. A més, arreu de Covid, hem doblat els ajuts d'emergències socials que inclouen lloguer d'habitatges i hem doblat les que fan referència a pobresa energètica. Evidentment, aquí el que necessitem és una col·laboració pública o privada i per això estem en contacte amb les entitats bancàries per tal de poder fer mesures que ens permetin rescabalar aquests pisos, com vostè molt bé demana en la moció. I també totes les administracions que tinguin competències en matèria pública d'habitatge i així prenguem mesures que desenvolupin polítiques actives com està fent l'Ajuntament de Tortosa. I és aquí on vostè n'hem parlat alguna vegada, que també comptem amb el Consell Comarcal, que també té la seva oficina comarcal d'habitatge per tal de poder col·laborar conjuntament les administracions per tirar endavant aquestes mesures. Per tant, per tot exposat anteriorment i veient que estem avançant en aquesta línia que vostè planteja, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Bel. Gràcies, alcaldessa, regidores i regidors. D'entrada, li direm que no podem estar més d'acord amb la proposta de garantir el dret a l'habitatge digne, però cal que, per tal que sigui efectiu, cal no només declarar-ho, sinó que també cal actuar. Actuar en molts fronts que són complexos i no per ser complexos han de quedar desatesos, com per exemple treballar perquè Tortosa sigui un lloc d'oportunitat per als joves, lluitar contra la precarietat laboral o saber quanta gent viu en situacions d'infrahabitatge, entre altres qüestions. A nivell urbanístic només cal mirar la ciutat per saber el que s'ha de fer. I cal actuar amb antelació de forma continuada i amb planificació. Li recordaré que a l'octubre del 2018 Movem Tortosa va tornar per segona vegada a reclamar al govern municipal la redacció del Pla Local d'Habitatge 4 anys després d'haver aprovat una moció al ple municipal, és a dir, el 2014. Un document indispensable on se faci constar els eixos de la política municipal en matèria d'habitatge, que estudia la realitat dels col·lectius amb dificultat a l'accés a l'habitatge, de l'oferta, dels preus del lloguer, que faci una diagnosi del parc construït, que planifiquin el temps de rehabilitació, que doti de recursos públics que s'han de destinar més enllà de legislatures, per la construcció d'un parc d'habitatges que ofereixi garanties d'accés a la gent que més ho necessita i que eviti situacions com la que avui en dia ens trobem. 6 anys més tard de la demanda de Movem, avui encara tenim ben poca cosa. Per no tenim ni la llista d'habitatges propietat de l'Ajuntament de Tortosa que l'han demanat repetides vegades en instàncies i també les comissions i encara vull fer constar que no se'ns ha respost. A setembre de 2020. I és que l'habitatge públic no s'improvisa de la nit al dia. Per fer-ho possible, requereix tenir una estratègia on cal actuar i on no cal destinar recursos cada any per comprar propietats, per poder tenir a llarg plaç un parc d'habitatge públic digne d'una ciutat com Tortosa. I també cal pressionar els bancs, tal com s'ha dit, i mobilitzar les seves propietats, la majoria en ruïna, i que no compleixen les més mínimes condicions d'habitabilitat ni de seguretat a la via pública. No només se treballa a base de subvencions, senyor Roig, han tastat els convenis que han fet en els particulars i en els bancs. Sobretot, el que cal fer és política decidida, amb una visió estratègica de ciutat,
treballar més, de forma més resolutiva i més compromesa, perquè la velocitat de degradació del nucli antic no sigui més ràpida que la velocitat de regeneració. Pel que fa a la seva moció, plena de reivindicacions i drets fonamentals, que està molt bé, després a la seva exposició de motius l'ha corregit una mica, però jo no l'he pogut llegir, no ho he pogut veure abans d'hora. Podríem haver... Senyor Bel, se li ha acabat el temps. Sí, acabo. Me falten dues frases. Podrien haver adreçat alguna proposta a la nostra ciutat i, com a mínim, pues, demanar un pla d'inversions en habitatge públic. Si no tenim una Tortosa digna, poc podrem fer perquè els habitatges socials també siguin dignes. De totes formes, agraïm la seva reclamació i li votarem a favor. Gràcies. Té la paraula el senyor Saporta. Bona tarda, alcaldessa, regidores, regidors. En primer lloc, li avanço que el nostre vot serà favorable. Tot i així, li vull recordar que en data 5 de novembre del 2018 i 7 de gener del 2019, Esquerra Republicana de Catalunya van votar en contra de mocions que reclamaven una proposta semblant, argumentant que des del govern s'hi estava treballant. Ara, un any i mig després, i quan ja no estan al govern principal o municipal, presenten aquesta moció. Així mateix, també li vull dir que el govern municipal ja disposa d'un llistat d'immobles que són propietats dels bancs, però que és difícil conèixer el 100% de les propietats que disposen de pisos buits a la ciutat. Malgrat tot, el que no volem és desviar-nos de la qüestió que ens planteja. I, per tant, li vull informar que des de fa uns mesos que l'alcaldessa i jo mateix, com a regidor d'Hisenda, estem treballant amb la Sareb per una cessió i adquisició d'habitatges per poder disposar d'un parc d'habitatges socials que permeti a les famílies que no puguen fer front a quotes hipotecàries o del mercat de lloguer disposat d'un pis digne i en condicions. Tan aviat com tinguem tancat el conveni, se'ls informarà oportunament. D'altra banda, sobre l'increment de partides de suport a l'habitatge, li he de recordar que aquest govern municipal va duplicar durant la pandèmia les ajudes per atencions benèfiques a famílies, entre les quals hi ha ajudes per al lloguer d'habitatge, entre altres. La partida va passar dels 57.000 als 114.000 euros. També es va més que doblar les ajudes d'urgència social lligades a la pobresa energètica i que estan relacionades amb el subministrament elèctric, de telecomunicacions o de gas. En aquest cas, passen dels 37.000 euros als 96.000 euros. Així mateix, li recordo que el govern municipal ha tornat a treure una convocatòria de les ajudes a la rehabilitació d'habitatges incrementant la dotació en més d'un 16%. A més, també s'ha ampliat l'àmbit dels immobles que es poden acollir. D'altra banda, i com va informar en el seu moment el tinent d'alcalde d'Urbanisme, el govern està duent a terme una diagnosi d'habitatges de propietat municipal que podrien ser rehabilitats i disposar-se per habitatge social. Per tot això, i com ja li he avançat a l'inici de la meva intervenció, el nostre vot serà favorable, atès que des del govern municipal estem conscienciats de les necessitats agreujades per la pandèmia del Covid-19. Gràcies. Moltes gràcies. Per cloure el debat, té la paraula el senyor Faura. És l'alcaldessa, companys. En primer lloc, mostrar la gratitud a tots vostès pel vot favorable en aquesta moció i, per tant, la seva aprovació, si no m'he descomptat, per unanimitat dels partits de govern, perquè entenen que, efectivament, ens tenim que fer un parc d'habitatges socials per preparar-nos per la pandèmia. Pues, en fi, la nostra satisfacció perquè això sigui així. Contestant una miqueta a cada una de les posicions, el company de la CUP ens diu que no ho portem prou ben preparat, això de les mocions, perquè no hem determinat quines partides es poden modificar per destinar-se precisament a les ajudes a l'habitatge. No? Mira, vostè ho ha dit, hi ha una partida que se dedica a l'impagament dels lloguers de l'habitatge, lògicament es pot millorar, però les partides que es destinen una vegada està en marxa el pressupost venen de les modificacions de crèdit. Modificacions de crèdit que no sé si s'hi ha fixat, jo no estic a govern. Per tant, no sé quines són, perquè depenen estrictament de l'acció de govern. Per tant, jo no li puc dir. Jo el que puc fer és la proposta i a partir d'aquí començar a treballar. Però el segon punt diu, home, i quina sessió i en quines condicions? Home, si vostè em demana que vingui aquí preparat en la moció, li demana que vostè faci el mateix. Mire, si vostè se'n va al Real Decret 1/2015, 24 de març, a l'article 4.3, li dirà exactament en com se pot obtenir aquest usufruit temporal. Però és que si m'anem a
del Decret Llei 17/2019, allà també es detalla específicament com se poden, els ajuntaments com se poden fer, fer efectiu aquest ús d'aquesta vivenda, d'aquestes vivendes per a usos, la disponibilitat d'aquestes vivendes per a usos socials. En aquest sentit, destacar al representant del PSC, que sí que ens agradaria, com ha dit el representant de Movem, conèixer els convenis, en el cas quan estiguin signats i m'ho ensenyaran, amb les entitats financeres, perquè entenc que és una manera molt interessant de poder obtenir aquests pisos. I el senyor Saporta, fer un comentari, que va fer una esmena que a desembre, a gener de 2019, nosaltres vam votar que no, a no sé quina proposta, si vam votar que no, ens va abstindre. Mira, senyor Saporta, a desembre, a gener de 2019, vostè i jo tam no estàvem assentats en aquest ple. Jo crec que jo no estava i em sembla recordar que vostè tampoc. I si nosaltres vam votar que no, vostès també vam votar que no. Per tant, no sé quina línia de coherència m'està demanant quan resulta ser que vostès ara voten que sí. Per què? Pues perquè les circumstàncies canvien, els moments canvien i la realitat social canvia. I per aquest motiu, nosaltres ara presentem aquesta moció, insistim, reiterem la presentació d'aquesta moció perquè en els moments és imprescindible. Per tant, res més que dir que agrair a tots els grups municipals el seu suport amb aquesta moció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Arnau. Demana la paraula per al·lusions. Té la paraula un minut. Sí, gràcies. Bé, jo en cap cas li estava dient que no portés bé preparada la moció, sinó que mos plantejava uns dubtes que no sabíem resoldre a través del text. Igual sí que hauríem d'haver entrat en profunditat al decret. I vostè em diu que no coneix les partides, possiblement el seu equip, el seu grup municipal o part del seu grup municipal formava part d'un equip de govern fa cosa d'un any i estem treballant en pressupostos prorrogats, possiblement les partides no han canviat molt i entenc que potser les poden saber. Tampoc no li demanava el detall d'això. Dit això, sí que vull insistir en preguntar si s'han multat bancs. I d'acord amb el que es va aprovar l'any 2014 a l'Ajuntament, perquè el senyor Roig parlava de que s'està parlant en els bancs, però potser en els bancs no cal parlar-hi tant i cal exigir d'acord amb la normativa que ens permet fer-ho. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula per al·lusions al senyor Roig i després tancarà el senyor Faura. Té un minut, senyor Roig. Gràcies, alcaldessa. Senyor Arnau, quan resulta que avui ha sortit un llistat de l'Agència Catalana d'Habitatge, Catalunya, en què diuen que a Tortosa hi ha al voltant de 178 pisos que fa més de 2 anys, que estan buits en mans de grans tenedors que són les entitats bancàries, inevitablement hem de parlar amb els bancs. Hem d'anar als bancs. I com molt bé ha dit, jo no he especificat tant, el senyor Saporta, estem treballant a la Sareb per poder adquirir i per poder tindre un conveni, per poder tindre pisos per emergència social i pisos que ens permetin fer atendre en aquestes circumstàncies que previsiblement podem tindre. Ara per ara ja s'ha passat a una demanda d'Esquerra Republicana a un llistat que teníem ara al voltant d'uns 10 pisos per destinats a emergència social i, per tant, hem de parlar amb els bancs. Seria absurd no parlar amb els bancs. Hem d'anar aquí i hem parlat ja en uns quants bancs, a Sareb i en altres bancs que sabem que tenen. I acabo, alcaldessa, solars, mals estats, edificis sencers i pisos buits. I en aquests 4 termes estem parlant per tal de veure quins són el record que podem tindre en ells per tal d'anar rescabalant i poder anar adquirint aquests immobles. Gràcies. Ara sí, té la paraula el senyor Faura. Sí, simplement per al·lusions del company. Veure, senyor Sergi, el tema és senzill. Encara que fa 2 anys, o fa 4 anys, el meu grup municipal formava part del govern, no està governant ara. I, per tant, si no està governant ara, no sé el dia a dia de l'acció de govern que s'està donant a terme. I, per tant, com vostè tampoc el sap, i com no el sap el senyor Bacar, com els que estem a l'oposició, ja ho té, això està a l'oposició, que no ho saps. I, per tant, no sé exactament quines poden ser les modificacions de crèdit que es poden derivar. Simplement és això, és que no ho puc saber de cap manera en la voluntat de saber-ho, però no ho puc saber. I, en segon lloc, senyor Roig, a mi em sembla molt bona idea parlar amb els bancs. Jo amb tothom, penso que hem de parlar amb tothom sempre per arribar a punts d'acord en lloc d'arribar a punts de confrontació. Però, a més, en un banc que, bueno, doncs que té una capacitat econòmica i jurídica brutal, que a més va arribar a un acord,
que entrar en una guerra jo entenc que és sense sentit, sobretot perquè acabarem abans. Per tant, ja, per mi endavant en la política estan en aquest sentit. Moltes gràcies. Si em permet, senyor Faura, només fa un any que està ben a govern. Per això es fa molt llarg, però només ha passat un any. I simplement era comentar-li això i dir que s'aprova per unanimitat la seva moció. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Proposta del grup municipal de Ciutadans, Partido de la Ciutadania, per demanar la millora de la neteja i manteniment del clavegram, la neteja d'embornals per evitar inundacions, bassals i proliferació de plagues i neteja viària. Té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Bueno, nosaltres tornem a fer aquesta moció, que és una moció molt semblant a la que vam fer fa un any, perquè encara que sí que s'han fet alguna cosa i s'han fet en aquests camins, veiem que la ciutadania ens continua reclamant tant via correu electrònic quan mostrem la gent pel carrer i després també en els ulls que tenim nosaltres pues, ho veiem també quan anem passant. Per què fem aquesta moció? Bueno, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, aprovat l'any 2006, marca les competències dels ajuntaments. La llei reguladora de les bases de règim local també diu que és competència municipal i nosaltres, estrictes al que són les competències municipals, anem a demanar coses per a que es pugui millorar la qualitat de vida dels tortosins. En aquest cas, l'estat de manteniment dels embornals de tota la ciutat de Tortosa, inclosos els cinc pobles, Los Reguers, Vinallop, Vítem, Cambredó i Jesús, i els barris Santa Clara, Sant Llatge, El Temple, Centre Nucli Antic especialment, han tingut més queixes del normal, Remolins, Ferreries, Rastre, Simpàtica, Sant Joan de la Muntanya, és clarament insuficient. Això què vol dir que és clarament insuficient? Doncs que estan embossats i que poden provocar els inconvenients que hem nombrat abans. Que l'estat de rebotició per manteniment dels testos embornals a tota la ciutat provoca perjudicis als ciutadans, com són en cas de pluja forta, que vindran ara, o sigui, d'aquí dues setmanes em diuen, doncs sí, tenies raó, s'ha inundat. La impossibilitat d'evacuar amb garanties pel subsol l'aigua i les conseqüències inundacions en baixos i bassals d'aigua. I el funcionament normal, la rebotició provoca un creixement superior de les paneroles, que també han tingut moltes queixes i també anant pel carrer es veuen, que exactament és la periplaneta americana, que és una cucaracha així més marroneta, així com la reducció de l'efectivitat dels tractaments que es poden realitzar, increment de costos dels mateixos. I després que l'estat de brutícia dels carrers de la ciutat de Tortosa provoca perjudicis als ciutadans com un creixement superior de les paneroles i la reducció de l'efectivitat dels tractaments. Per això, que és una cosa que no és que tinguéssim nosaltres una mania persecutòria, ja que vam fer la moció fa un any, sinó que és una cosa que ens estan dient els ciutadans i realment se veu, doncs, bueno, que se faci el possible per a millorar la neteja, sé que esteu fent esforços i això m'agrada, i també el manteniment del clavegram, neteja dels embornals i neteja dels carrers per evitar els perjudicis i que este present acord de manera telemàtica se comunique a les associacions de veïns dels diferents barris i pobles de Tortosa. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Arnau. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, s'ha constatat que fan propostes per a millorar la qualitat de vida dels tortosins i les tortosines, excepte si es parla de Jordi Pujol. Llavors, dit això, tal com hem fet al llarg de l'últim any, el nostre vot a totes les mocions que presentarà Ciutadans serà negatiu. Entrarem a valorar la possibilitat de canviar el sentit del vot quan deixen de governar en partits d'extrema dreta, tal com ho fan a Andalusia o a diversos municipis de l'Estat, o quan deixen d'alimentar la confrontació a la societat catalana a través de la mentida, la criminalització, l'insult i la judicialització de tot allò que atempta contra la indissoluble unitat de la nació espanyola. Dit això, val a dir que la moció és poc concreta en quant a les propostes de millora. Gràcies. Moltes gràcies. No m'ha quedat clar el seu en contra. Ah, perfecte. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Valdés. Alcaldessa, senyor Albacar, tal com va fer a setembre del 2019, ara fa un any, es planteja un tema que fa referència al manteniment de la ciutat i és un tema en el que el nostre grup municipal sempre ha insistit i en el que continuem treballant, ara des del govern municipal, i per aquest motiu tornarem a donar suport a la seva moció. Des del PSC sempre hem defensat que cal vetllar per una correcta i adequada neteja i per un correcte manteniment de l'espai públic, que fa que els ciutadans se sentin a gust i se responsabilitzen d'aquest espai, fent el seu i contribuint al seu manteniment. Nosaltres hem insistit molt en la necessitat de conscienciar la ciutadania sobre una cura i un correcte respecte als espais públics i creiem que és vital, perquè una ciutat que cuida la seva via pública projecta una imatge de prosperitat i benestar i dona identitat i caràcter a la ciutat,
que aconsegueix així un sentiment de pertinença, seguretat, neteja i ordre, i la predisposició dels usuaris per gaudir, cuidar i mantenir el seu espai. El canvi climàtic que estem patint fa que els episodis de pluges siguin cada vegada més intensos i difícils de preveure i controlar. Per això, des del govern municipal ja estem posant especial atenció en el manteniment i neteja dels embornals, que han de permetre desaiguar correctament l'aigua de pluja. Per tant, tot i que, com ja li he dit, des del govern s'està treballant en la millora de la neteja viària i en tots els aspectes de la via pública que vostè planteja de nou en la moció, votarem favorablement a la seva proposta, ja que des del PSC sempre hem estat ferms defensors de l'adequat manteniment de l'espai públic. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor Faura. Gràcies, alcaldessa. Senyor Abacar, ja li anticipem un vot favorable. Un vot favorable perquè entenem que la neteja és algo que preocupa molt els tortosins. Que Tortosa està bruta és incontestable. I a les xarxes ho diuen, i tothom, i la gent com a vostè li passa, ens para pel carrer, ens diu les qüestions. Jo estic segur que l'equip de l'Obert està treballant en positiu, estic segur. Però penso que hem de fer un esforç que vagi més enllà perquè hem de trobar una solució. Fa un any, va ser el primer ple d'esports de l'estiu, Esquerra Republicana presentarà una moció per a la millora del servei de recollida de residus i de deixa viària al municipi de Tortosa. I va tenir el recolzament de tots els grups polítics, si no recordo malament, sinó de la majoria, es va tirar endavant. I bé, vam constatar que Tortosa estava molt bruta. Tenim un contracte amb l'empresa Acciona Servicios Urbanos SRL per 10 anys. I allà se contempla una sèrie de mesures de control i de vigilància que es tindrien que portar a efecte. I arrel d'aquella moció, sembla ser que, suposo perquè l'empresa acciona o perquè l'equip de govern els va estirar les orelles als de l'empresa, doncs es van posar les piles i una temporada que es va notar un resultat més positiu. Però després va arribar la pandèmia i l'empresa s'ha tornat a relaxar. Entenem que el que vam demanar en aquell mateix moment és necessari. És a dir, cal posar en marxa els sistemes de control per al compliment del contracte, que el propi contracte diu. Cal, si és necessari, iniciar els expedients disciplinaris, tal com demanàvem. I cal tindre tota aquesta bateria de proves practicada perquè cal, si convé, posar-los damunt la taula la possibilitat de resoldre el contracte. Perquè no pot ser que sempre estigui aquesta damunt d'aquesta gent perquè complisquen les seves obligacions. En definitiva, li votem que sigui senyor Abacar, perquè nosaltres entenem que Tortosa té que estar tal com es mereixen els tortosins i les tortosines, ben neta, perquè és la millor imatge que podem donar de la nostra ciutat. Té la paraula la senyora Abelló. Regidors, regidores, alcaldessa, des de Movem Tortosa, en relació a la moció presentada per Ciutadans per la millora de la neteja i manteniment de la nostra ciutat, només podem manifestar que votarem a favor d'aquesta moció, com no pot ser de cap manera més. Ja suposem per davant que el govern de Junts i PSC donaran la culpa a la crisi del Covid o ens diran que la plaga de paneroles no és responsabilitat seva. Però no és així. La neteja dels carrers és responsabilitat de l'Ajuntament. Ja fa molt de temps que la ciutadania es queixa, i en raó, per les xarxes socials o per altres mitjans. L'Ajuntament continua sense escoltar els tortosins. Els tortosins i tortosines ens mereixem una ciutat neta i agradable, i no plena de brossa, amb carrers bruts i embornals plens d'herbes i zones de contenidors que fan pena de deixar-les aquí a per terra, donant una imatge lletja de ciutat. Aquesta moció ja va ser aprovada al ple ara fa un any, i Tortosa continua igual. Per tot això, des de Movem Tortosa, com ja hem dit, votarem a favor d'aquesta moció. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Tomàs. Moltes gràcies, alcaldessa, regidors. Senyor Abacar, votarem a favor de la seva moció i votarem a favor perquè crec que l'ha entès, a diferència d'alguns que se l'han fet una mica a mida, l'ha entès tal qual la presenta. Vostè presenta una moció, certament, bastant enfocada al tema dels embornals, del manteniment i el tractament en el clavegram i en la problemàtica que en alguns moments de la primavera, de l'estiu i en aquesta recta final que estem de canvi de temps, hem vingut patint en les paneroles o com la gent mos diu quan mos para pel carrer en les cucaratxes, que és un tema de salubritat. Vull dir, alguns parlen de neteja, de carrers i tal, i ignoren el tema de la salubritat, que són les competències que tenim delegades i que, per tant, formen part també d'una sèrie de tractaments que, si diem la veritat, segurament acabarem reconeixent que Tortosa no és l'únic municipi que té un problema en paneroles perquè és una plaga que, quan s'afinca
en alguna zona concreta, doncs hi ha molts de problemes per tal d'eliminar-los en la seva totalitat. Però bé, no em vull consolar en aquelles coses que també els hi passen als altres i anem per feina, com diem, no? Anar per feina vol dir que tenim al voltant d'uns 3.500 embornals inventariats en tota la ciutat. Només Ferreries, a tall d'exemple, són uns 500 embornals. Com molt bé ha dit el senyor Albacar, i repeteixo, m'ha agradat molt la seva intervenció, quan ha dit que sí que reconeix que alguna cosa s'ha fet i reconeix que s'estan fent esforços, no? Però sí, s'estan fent l'esforç d'intentar arribar a tot arreu, intentar establir les freqüències de neteja per no anar simplement a un tema de netejar cada quan toca per periodicitat, sinó tindre també tota una definició d'aquells punts que necessiten ser netejats més sovint que d'altres, que segurament en una passada, dos, tres, quatre cops a l'any és suficient i, en canvi, hi ha espais que segurament s'hi ha de passar cada 15 dies. En tot, també dic que s'ha realitzat la intervenció a la majoria dels embornals i, repeteixo, tenim 3.500 embornals. Per tant, quan veguéssim algun embornal que pugui presentar algun tipus de deficiència, quedem-nos també en aquesta quantitat que estem donant, no? Pensem també que des de l'Ajuntament hem d'intentar també explicar a la ciutadania el que tenim i una mica una radiografia general de tot. Segurament és la manera de que plegats ens en puguem sortir i que gràcies a la col·laboració ciutadana puguem seguir millorant. En tot, hi ha un equip especialitzat en intervencions, s'han muntat també unes campanyes de comunicació i, de fet, ens consta que s'està millorant i que realment hi ha una valoració molt bona per part de la ciutadania quan veu aquests equips d'intervenció realitzant les neteges de manteniment. Per tant, repeteixo, el nostre vot serà favorable i, capítol a banda, ne podem parlar en algun altre moment, dir si s'han relaxat o no els serveis de neteja viària en un moment en el qual s'està donant tot i més per tal d'atendre i donar el servei en un moment tan complicat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Per cloure el debat, té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Regidors, regidores, bueno, nosaltres volem donar el nostre agraïment a tots els grups municipals que han donat el vot a favor i ara el que hem de fer, ja que estem tots pràcticament unànimement per aquesta labor, fer que la ciutadania percebisca aquesta millora que volem per als tortosins, que ja que Tortosa és la capital de les Terres de l'Ebre, hem de demostrar-ho també en això de la neteja i de la limpieza dels embornals. Moltes gràcies. Moltes gràcies. S'aprova amb 20 vots a favor i un en contra. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Proposta euromunicipal, Ciutadans, Partit de la Ciutadania per garantir la minimització dels contagis per Covid-19 en l'espai públic. Té de nou la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, nosaltres seguim també el nostre grup, tant al Parlament de Catalunya com al Govern Central, han proposat un pla de xoc ja per a la nova ola del Covid-19. Llavors, alineats en ells a cada lloc en les competències que corresponen, el que volem és, al final, fer una moció per a garantir la minimització dels contagis, en aquest cas a Tortosa, però paral·lelament també ho estem fent a l'Estat, a l'Estat central, a Madrid, a Espanya i també a Catalunya. Llavors, nosaltres ja des de Ciutadans Tortosa hem recolzat més de 100 mesures i hem apoyat, és una moció que va molt en positiu, a donar-li, garantir-li a l'equip de govern que en tot el que sigui per a minimitzar els contagis i per a minimitzar l'impacte sobre la societat de Tortosa del Covid, nosaltres sempre estarem a favor i anirem a ajudar-los en el que faci falta per a poder fer tots els plans necessaris per a minimitzar els efectes negatius sobre la ciutadania. Al final, encara que els senyors de la CUP no ho sabem veure, anem amb la més bona intenció del món i al final és per a fer coses positives per a la ciutadania, en aquest cas a l'àmbit que nosaltres ens trobem, que és Tortosa. En aquest cas, hem fet 10 eixos d'actuació que els hem apoyat, com pla de recuperació sanitària, recuperació social, recuperació econòmica, tota una llista, anàlisi i aprenentatge del que està passant, una comissió permanent de treball per a saber el que està passant i com poder afrontar, tot sempre a nivell municipal. També augmentar la digitalització i moltes altres coses. En aquest cas, també proposem unes noves mesures que ja vam avançar en una pregunta fa dos mesos, a l'últim ple, que és intentar fer algunes mesures més perquè la ciutadania se senti més tranquil·la a l'hora d'anar per Tortosa. Per exemple, marcar un pas de circulació preferent per a alguns dels vianants en les vorreres que són més estretes i que es pugui passar per la dreta, com se feia antigament, però això farà que també la gent estigui més tranquil·la. Després, una altra de les mesures que també diem és, segons quines seres que es tingui per obligació cruzar-se, intentar buscar
recorreguts alternatius, com el que passa a l'accés a Remolins. Després, també fer una campanya de conscienciació a nivell municipal per a utilització de mascareta i després l'última cosa era que a les vores s'han d'haver instal·lat les terrasses intentar garantir un pas de 1,2 metres per als vianants. Si no es pot fer en les cadires que hi ha actualment, doncs, potser no deixar anar aparcar al costat i que els vianants puguin passar pel posto que actualment aparquen els cotxes. Al final, tot són mesures en positiu per a ajudar l'equip de govern a que totes les mesures que emprengui doncs, se puguin prendre en el nostre recolzament i així que la ciutadania estigui més tranquil·la i al final se minimitzen els contagis que tenim aquí a les Terres de l'Ebre i en particular a Tortosa, que és la capital de les Terres de l'Ebre. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Arnau. Gràcies. Bé, el que sabem veure des de la CUP és que vostès formen part d'un partit polític d'àmbit supramunicipal i assumeixen les seues polítiques i les seues accions com fem els altres grups polítics i com que nosaltres no, per tot l'exposat anteriorment, no volem contribuir a blanquejar la seva activitat política a nivell nacional o estatal, per això hem pres aquesta determinació. Pel que fa a la moció, mantenim la negativa de vot pels motius exposats, però també perquè principalment els acords contempla coses òbvies que s'estan complint en un 90%. I sí que, a part, en general, dubte perquè pel que fa a les propostes de les terrasses, quines mesures concretes prendrien i si podria detallar quines són les terrasses que incompleixen la distància i què s'ha de fer en elles. Se tanquen o quines són les propostes que porta al respecte. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Bel. Gràcies, alcaldessa, regidors. Senyor Albacar, en la seva moció vostè ens planteja un seguit de mesures per tal de garantir la seguretat i la higiene en l'espai públic de la nostra ciutat com a conseqüència de la situació creada per la Covid-19. No entraré al detall de totes perquè no tindria temps de contestar-li una a una. Sí que li diré que respecte a les mesures que diu que ha proposat, impulsat o recolzat, les tres primeres es troben recollides en el Pla de Reactivació Econòmica que va posar en marxa este govern municipal per tal de fer front als efectes socials, econòmics i sanitaris de la Covid-19, com vostè mateix també ha reconegut. Respecte al punt quart, on fa referència als pressupostos municipals, li he de dir que si vostè es mira les diferents modificacions pressupostàries, trobarà que ja han anat en aquesta línia de la recuperació de la nostra ciutat en tots els seus àmbits. Algunes de les demandes que vostè fa a la seva moció entenem que no són assumibles. I a tal d'exemple li comento el que demanen el punt 2 de noves propostes sobre accés a Remolins per davant de les escales de la catedral. Em consta que el regidor d'Urbanisme, el senyor Roig, ja li va explicar la seva inviabilitat a la corresponent comissió de territori, així també com la intenció de que les molèsties per als veïns siguin les menys possibles i també que duren el menor temps possible. Finalment, i per acabar, només voldria aprofitar la meva intervenció per fer una petita reflexió i un prec a tota la ciutadania de Tortosa. La responsabilitat de la contenció de la propagació del Covid comença de manera individual. Si ens protegim individualment i som responsables, contribuïm a la responsabilitat col·lectiva. Per tant, i com tantes vegades hem repetit, mascareta, distància, higiene per tal d'aturar el virus. Si totes i tots ens conscienciem i actuem amb responsabilitat, minimitzarem els contagis, aturarem abans la pandèmia i abans ens en sortirem. Per tant, senyor Albacar, entenent la bondat de la seva moció, però pels motius que ja li he explicat, de, o bé d'inviabilitat o bé perquè ja està fent el govern municipal allò que ha de fer, no li podem donar suport a la seva moció i, per tant, el nostre vot serà en contra. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Faura. Gràcies, alcaldessa, companys, regidors, regidores. Senyor Albacar, en aquest cas, el nostre vot serà d'una abstenció. Una extensió perquè no pensem que les seves propostes tinguin una finalitat bondadosa, que per això ens mereix el nostre suport en sentit positiu, però sí una abstenció perquè no és un suport ple, en la mesura de que vostè tot el que està plantejant a la seva moció hi ha una sèrie de mesures que s'estan complint, perquè com a norma general al municipi de Tortosa s'estan complint les mesures que marca el Departament de Salut, per tant, entenem que això s'està produint. I les altres, hi ha algunes mesures de naturalesa més especial, ara ens feia referència a una d'elles la regidora, senyora Bel, que penso que debatre-les en un plenari així, o
les agafes o les deixes, no toca. En tot cas, caldria, jo apostaria més perquè el seu dia va plantejar Podem Tortosa, no?, per crear una comissió on els diferents grups polítics hi estiguessin i en poguessin parlar, en el suport de tècnics, i potser allí sí que podríem afinar una miqueta més les mesures que a nivell municipal s'estan adoptant. Perquè és cert que cal preservar a la població de la salut, és a dir, cal afavorir la salut, per tant, preservar-la dels contagis, però ull en el que fem, que no estiguem generant un alarmisme més enllà del que hi ha. I, per tant, per aquests motius, és a dir, per aquesta dualitat de circumstàncies, és a dir, que certament és bondadós la prevenció, però entenem que no seria adequada aprovar en els termes en què s'ha plantejat, és per aquest motiu que li votem en sentit de l'abstenció. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Vallespí. Alcaldessa, regidores i regidors, senyor Bacart, veient la presentació de les seves dues mocions, ens ha fet donar compte que ja té molt clar que està a l'oposició davant d'aquests dos grups de govern és del tot una heroïcitat. Que vagi prenent nota el senyor Arnau de la CUP i aprofito per donar-li la benvinguda. Com ha dit, fa un any va presentar la moció referent al clavegueram, embornals i neteja viària. Tots els grups municipals li varen votar a favor. Si l'ha tornat a presentar vol dir que tot continua igual, típic. Des de Movem Tortosa recordem un bon nombre de mocions que ens van aprovar per unanimitat fa moltíssims anys i que, com les seues, dormen al calaix d'algunes regidories o fins i tot al calaix de l'alcaldia. Entre d'altres, establir itineraris segurs, lluita a pobresa energètica, cap transvasament conques internes de Catalunya o instal·lació de més lavabos públics. Avui fa exactament 6 mesos del confinament de tota la ciutadania d'arreu del país i de tot l'estat pel Covid-19. I vostè ens aporta més solucions. Ens parla d'aportacions de 100 mesures en 10 eixos per reconstruir i recuperar Tortosa. Aquest centenar de mesures hi pot afegir totes les que la resta dels grups de l'oposició en bateries contínues de demandes hem fet arribar en aquests 6 mesos. I, com sempre, la callada per resposta. I, com a molt, copiar-les com a idees pròpies d'ells després d'uns dies. Trist i usual des de fa uns anys. Movem Tortosa també va fer arribar periòdicament importants mesures contra el Covid-19 en extenses bateries de qüestions. Com sempre, la callada per resposta i, com a molt, una reunió dels portaveus setmanals. El 8 de juny, al primer ple ordinari, 2 mocions de Movem Tortosa aprovades per majoria i en l'abstenció del PSC i Junts, que deien crear una comissió de seguiment de les mesures aplicades a la ciutat per a la reactivació econòmica arran de la crisi del Covid-19 i un pla de xoc per mobilitat segura i sostenible a partir de l'ampliació d'espais de vianants. Vostè sap d'alguna comissió de seguiment? L'han invitat a formar part d'alguna comissió? Agrairíem, si fos afirmatiu, que ens ho digui. Nosaltres no hem rebut cap convocatòria per formar part de cap comissió de seguiment pel Covid-19. Com pot veure, en les mocions aprovades fan el que volen, que és el mateix que dir que els importa molt poc als milers de tortosins i tortosines que representem tots els de l'oposició, molts més que ells, i recordar-los que estan governant en minoria. Avui ha començat el curs escolar. Des de Movem Tortosa invitem a tots els grups municipals a que facin indagacions i arriben a la certesa i convenciment de si a tots els col·legis de la ciutat la duplicitat d'espais o els distanciaments guarden els protocols dictats des d'ensenyament. Possiblement tindrien alguna sorpresa. Malauradament, a Tortosa... Si no veieu espècie, li ha acabat el temps. Sempre els mateixos. I ells mai surten a les fotos, pobres. Que trist. Movem Tortosa comparteix la seva emoció i, com no pot ser d'altra forma, li donarà sopat. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Saporta. Bona tarda, alcaldessa, regidores, regidors. En primer lloc, li avanço que la nostra posició serà en contra. Tot i coincidir en algun dels punts i idees que planteja, hi ha algun punt que no hi podem estar d'acord perquè no es pot aplicar o entenem que no es pot aplicar a la ciutat. Pel que fa a l'exposat en el seu punt primer, dir-li que els creuaments es prohibiran independentment del sentit de la circulació dels vianants, atesa la complexitat de la nostra ciutat. Si parléssim de grans ciutats, com sembla que vagi dirigida aquesta moció, es podrien buscar alternatives de circulació de vianants. I és per això que el nostre missatge va dirigit a la conscienciació de l'ús de la mascareta, que és obligatòria per tenir cura amb l'encreuament
de vianants. Això ho hem fet i seguirem per aquesta línia de conscienciació. De fet, des que es va plantejar l'obligatorietat de l'ús de la mascareta, la policia local ha interposat una setantena de denúncies per no portar-la. Pel que fa al segon punt, l'adequació a l'accés a remolins per davant de les escales de la catedral, dir-li que aquesta setmana es reprenen les obres i, per tant, per motius de seguretat que vostè entendrà, ha d'estar tancat al públic mentre aquestes s'executin. Només d'aquesta manera garantiríem o garantirem la seguretat de la ciutadania. En referència al punt tercer, on parla de l'ús de la mascareta, manifestar-li que d'acord amb la resolució 1648/2020 de 8 de juliol, d'establiment de noves mesures de l'ús de la mascareta per la contenció del brot epidèmic de la pandèmia del Covid-19, l'Ajuntament de Tortosa, amb diverses campanyes, hem impulsat accions per tal de portar la mascareta sempre, no només quan no es pugui garantir una distància d'un metre i mig. Pel que fa al punt 4, cal dir que la diversitat de carrers de Tortosa és molt complexa i així ho entenem. En aquest sentit, dir-li que des de fa anys, en totes aquelles noves concessions, un dels requisits és garantir una distància superior al metre i mig. Pel que fa al manifestat en l'habilitació de zones d'aparcaments i tenint en compte la situació excepcional que estem vivint, hem ajudat a tot el sector de la restauració a que puguin utilitzar zones que estaven reservades a l'aparcament de vehicles. En aquest sentit, hem donat permís d'habilitació d'aparcaments a un número important de restauradors, així com l'ampliació de terrasses a les voreres amb una distància mínima regulada. Per tot això, i com ja li he avançat a l'inici de la meva intervenció, la nostra posició serà en contra, perquè entenem que tot i estar d'acord amb punts i idees, hi ha algun punt que no hi podem estar d'acord. Gràcies. Moltes gràcies. Per tancar el debat, té la paraula el senyor Bacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Primerament, donar les gràcies al grup municipal que ha votat a favor, que només ha sigut Movem, que al final el que nosaltres proposem és en positiu per a minimitzar els contagis i simplement això. Llavors, per a donar contesta als diferents partits que han anat preguntant, per el que fa el senyor de la CUP, el que diem de les terrasses era a les voreres que hi ha taules que quan se té que passar per allí no es pot passar, per exemple, en un carrerito dels xiquets, no pots passar per allí perquè no hi ha prou espai, doncs aquí habilitar la part de l'aparcament, treure l'aparcament de baix i poder passar. És una, bueno, jo crec que és una mesura molt clara i que, per exemple, al carrer Cervantes, que molta gent se m'ha queixat d'això, seria una solució molt fàcil. Simplement no deixar aparcar al costat dels bars que tenen allí les cadires que impedeixen que hi hagi un pas de 1,2 metres, encara que, clar, al final cada grup té un punt de vista i potser hi ha gent que no ho veu i hi ha gent que sí que ho veu. Doncs, la gent que ho veu i que a mi m'ho diu pel carrer, doncs, jo els vull donar la veu perquè aquí es vegi, que es vegin, que els escoltem i que nosaltres fem propostes en positiu. De totes maneres, no vos volia convèncer de res. Simplement el que volia era mostrar la meva disposició a l'equip de govern que les mesures que vulguem prendre les prendrem i després donar unes idees, a més, que jo crec que són bones i així m'ho transmet a la ciutadania per a millorar aquests aspectes. Després, l'abstenció d'Esquerra Republicana doncs, bueno, va una mica en la mateixa argumentació que fa l'equip de govern, que voten en contra, encara que veuen coses positives. Doncs, bueno, jo vaig en punt positiu. Segurament, si ho hagués presentat Esquerra Republicana, jo hauria votat que sí. Si ho hagués presentat els socialistes o Junts per Tortosa, doncs, també hauria votat que sí. Nosaltres no ho veu així. Doncs, bueno, cada un té la llibertat d'emprendre les estratègies polítiques que creguin convenient. De totes maneres, és en positiu i reitero el meu vot a favor de Movem. Moltes gràcies, senyor Vallespí, per la seva explicació i per la defensa que ha fet també de com no sentim l'oposició, que en algunes coses té molta raó. Moltes gràcies. Gràcies. Queda rebutjada la moció en comptar en 6 vots a favor corresponents a Ciutadans i Movem, si no m'equivoco, 11 vots en contra i 4 abstencions del grup d'Esquerra Republicana. Finalitzem ja la part de mocions i passaríem a la part no resolutiva. Dació de compte dels extractes dels acords adoptats per la Junta de Govern Local i resolucions d'alcaldia. Els extractes de la Junta de Govern Local de 36-2020 a 47-2020 de 27 d'agost, resolucions d'alcaldia de la 1043 a la 1224-2020, informes d'alcaldia no n'hi ha en aquests moments, controls dels òrgans de la corporació. Alguna pregunta? No sé, veure la pantalla si hi ha alguna pregunta més. Entenc que té pregunta el senyor Bacar, el senyor Faura. Algú més? I la senyora Belló? Ja està?
Vale, gràcies. Pues en primer lloc té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Era per a fer una pregunta, que qui realitza el manteniment de la via verda damunt del pont del tren antic, perquè hi ha hagut usuaris que es queixen que hi ha algunes fustes que es comencen a medejar i que estan en mal estat. Jo mateix vaig estar mirant-ho i és veritat que ja s'han deteriorat, encara no hi ha perill per a la seguretat, però sí que seria bo saber qui fa el manteniment i lo que una cosa que nosaltres també sempre diem és intentar passar del manteniment correctiu, que és la percepció que tinc que és aquí a Tortosa, al manteniment preventiu, que és el de minimitzar i realment tindre la ciutat en òptimes condicions, que és el que ens mereixem els tortosins. Moltes gràcies. Moltes gràcies. El manteniment de la via verda del seu pas per Tortosa al pont, en aquest cas ho portem a terme nosaltres i per tant ja mirarem d'arranjar-ho. Desconec ara mateix el lloc on és exacte, però ja ho passarem al Departament de Serveis per tal de que ho tinguem present. Té la paraula el senyor Faura. Alcalde, és una pregunta fàcil i senzilla per a vostè, suposo. Mire, la posem en antecedents, el dia 5 d'agost va entrar una instància demanant en quin punt estava la tramitació de la modificació puntual del POM fitxa 154 del catàleg d'edificis i conjunts urbanístics i rurals de caràcter històric, artístic i ambiental del municipi de Tortosa, en definitiva, del monument de la Batalla de l'Ebre. El dia 14 d'agost vam rebre una resposta per part de l'alcaldessa dient que feia falta l'informe de la CHE i que se l'havia reclamat. El que li preguntem és en quina data es va fer aquesta demanda d'informe, si s'ha requerit novament aquesta informació i si s'ha rebut per part de la CHE alguna resposta. Gràcies, senyor Faura. La data, a hores d'ara, evidentment no me la sé, no tinc tanta memòria com per recordar tots els requeriments que fem. Se va fer al seu moment el requeriment a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que són els únics que falten per respondre. Se va tornar a reiterar. S'ha fet també via telefònica, més enllà de carta i correu, i a hores d'ara continuem sense tindre resposta per part de la Confederació. Té la paraula la senyora Abelló. Senyora alcaldessa, a causa d'unes quantes queixes de tortosins i tortosines, volem saber per què la deixalleria fa horari de 4 a 7 i mitja. No seria millor per facilitar que la ciutadania recicli bé en un horari d'obertura de matí i tarda, més enllà de la deixalleria mòbil? Gràcies. En tot cas, si li sembla bé, li contestarem a la Comissió d'Espai Públic exactament els motius. A hores d'ara no tinc la informació al perquè. Sé que al seu moment es va reduir per la situació de pandèmia. No sé en aquests moments si es deu a algun motiu puntual de que estigui a aquest horari. A la vegada dir també que tenim una deixalleria mòbil, en aquests moments reparant-se per un tema de vandalisme, però que està a tots els barris de la ciutat, perquè a més vam implementar un horari més ampli i per sort cada vegada l'utilitza més gent, però en tot cas sí que li remeto al regidor Domingo Tomàs, que en tot cas no cal esperar la propera comissió, sinó que li passi de tota la informació respecte als motius pels quals no està obert també més horari. No sé si tenen alguna qüestió més o alguna pregunta o algun aclariment. No, per tant, en tot cas, moltes gràcies a tots i finalitzem i aixequem la sessió del dia d'avui. Moltes gràcies i bona tarda.